Bueno, comencem, és l'hora i tenim una sessió de la jornada del Dia Internacional de Seguretat i Salut en el Treball bastant plena. Gràcies per venir. Veig que el tema que s'ha triat aquest any, que és la salut mental en el treball, genera interès i tenim l'auditori ple. Bé, només serà una mica, es va triar diguem, dedicar la jornada aquest any a la salut mental en el treball perquè creiem que és un dels reptes que tenim de futur, no? Potser, també ho parlàvem ara i ho hem parlat aquest temps quan preparàvem la jornada, la prevenció que fins ara estava molt vinculada, no, a altres elements més físics, per dir-ho així, veiem que de cara a futur el gran repte serà la salut mental, no? I les afectacions que un té i que poden incidir evidentment en el treball. Per això vam considerar que era ja necessari introduir això i és un dels reptes que hem de mirar com configurem tota la prevenció entorn a la salut mental en el treball. Llavors, gràcies per venir. Donaria la paraula a la secretària d'Administració i Funció Pública que us farà la presentació, la senyora Alicia Corral. I quan vulguis, Alicia, bon dia. Bon dia. Molt benvingudes i benvinguts a aquesta jornada del Dia Internacional de Seguretat i Salut en el Treball d'aquest any 2024. Cada any anem fent unes trobades, diguéssim, de l'àmbit de seguretat i salut i aquest any ens ha semblat pertinent i a la vista de l'interès, com deia el Joan, de les persones que heu pogut venir fins aquí i de les que ens estan veient, la salut mental sabem que és un tema que hem de posar sobre la taula en l'àmbit laboral també, no? Que deixi de ser aquest tabú que ha vingut sent i que hagi aflorat per diferents circumstàncies. Llavors, només jo voldria emmarcar una mica el context d'això, si bé que les ponències que segur que són molt interessants i ens ajudaran a treballar i aprofundir en aquest tema, segur que us il·lustraran molt més. Nosaltres el que volem és posar de manifest aquesta circumstància, no? El tema de l'àmbit mental a la feina, no? Venim de la pandèmia, és un clàssic i posar-ho de manifest doncs és obvi, no? Però fa molt poc no podíem ni estar totes aquí juntes en una sala i aquesta circumstància ha significat un abans i un després també per aflorar la problemàtica de salut mental. En l'àmbit de la nostra feina diària sabem que treballar també és un factor profilàctic per molts trastorns mentals, o sigui, millora el funcionament cognitiu, limita la depressió, les habilitats de socialització, i aquesta realització en l'àmbit del treball doncs, també ens aporta felicitat. Però també sabem que en l'àmbit laboral hi ha altres patologies que també ens afloren si no hi ha aquest confort en l'àmbit laboral, que són ansietat, depressions, fins i tot fòbies. Llavors, com abordem que una mateixa activitat tingui aquestes dues cares, no? Això és el que s'està treballant des de l'àmbit de la investigació que avui compartirem i per part nostra, per part de l'àmbit de l'administració i funció pública, nosaltres el que volem des de l'àmbit també de bon govern és crear espais de treball que donguin confort, que protegeixin a les nostres persones treballadores i que també ens permetin a totes desenvolupar-nos en l'àmbit de la feina. Què passava? Que per l'administració i per l'empresari en general, la situació de les malalties mentals es transitava emmascarant-les amb baixes mèdiques que a poder ser no s'expliqués el motiu, no? Aquesta visualització social que ha anat en augment, que fins i tot persones conegudes o s'ha perdut, diguéssim, aquesta vergonya, entre cometes, d'explicar que tens una malaltia mental com si fos una cosa estranya, això ens ha ajudat també per visualitzar-ho a la nostra organització i fins i tot hi ha companys i companyes que ens ho posen de manifest i llavors ho hem de tractar com una circumstància més, no?, de la feina.
Nosaltres, des del punt de vista de l'administració i com a organització, el que volem és treballar més enllà de la prevenció dels riscos laborals, de la prevenció clàssica dels riscos. No? Llavors, volem abordar aquesta matèria des del punt de vista de les mesures preventives, dels serveis de prevenció per a la reversió de la situació, no tant per la detecció, sinó per la reversió. I llavors, també, més enllà de l'activitat preventiva, posar en valor l'impacte positiu del treball, que és el que dèiem. No? Que es puguin adoptar mesures que fomentin aquesta inclusió laboral de les persones amb fins i tot discapacitats de tipus mental i sobretot donar suport a les persones després de períodes d'incapacitat relacionats amb salut mental o simplement situacions de disconfort o que hem de treballar per fomentar el benestar emocional de les persones que treballem a l'organització. La perspectiva de gènere, que l'any passat va ser un dels aspectes de la jornada, també l'hem de posar en valor avui. L'àmbit de la salut mental no és aliena al gènere i la pèrdua de la salut mental també afecta en un gran percentatge a les dones. Resulta, considerem també important tractar-ho des d'aquest punt de vista. Sabem les càrregues de les dones, sabem les dobles jornades i les responsabilitats intrínseques, no? I llavors això no és aliè tampoc a l'impacte en la salut mental. Què volem posar també en valor i posar èmfasi? En la promoció dels hàbits saludables en matèria de salut mental. Conscienciar a la població treballadora de com podem contribuir per la nostra pròpia benestar emocional, millorar la comunicació, explicar obertament els diferents àmbits de la gestió assistencial perquè sigui, puguem tenir tots una aproximació i un abordatge més eficaç. Què volem posar també des d'aquest abordatge integral? Que els professionals de la prevenció, dels quals molts sou vosaltres, disposeu d'eines per treballar sobre els processos de salut mental i sobre el seu tractament. Avui parlarem del Pacte Nacional de Salut Mental com a instrument interdepartamental intersectorial de la Generalitat i alineat a les recomanacions de l'Organització Mundial de la Salut, de l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut Laboral 21-26, consensuada també per l'Administració de la Generalitat i els agents socials i econòmics més representatius, per promoure aquesta cultura preventiva, aconseguir una ocupació de qualitat, un treball digne i empreses més saludables, que és el que, com a govern de la Generalitat, també impulsem. La millora de la salut mental, el benestar emocional, per nosaltres és una prioritat i ha de ser per tota l'organització aquesta prioritat per promoure entorns laborals que tinguin aquest bon tractament, no? També de la salut mental. Llavors, per donar aquest pas endavant, nosaltres el que estem treballant i compartirem també avui és una avaluació de riscos psicosocials, dur a terme la prevenció des del lloc de treball, millorar els plans de formació dirigits a promoure la salut mental a la feina, que avui que estem aquí a l'Escola d'Administració aprofitarem per poder impulsar també una millora amb aquests plans entre tots i entre totes. Reforçar el paper dels serveis de prevenció dels riscos i de vigilància de la salut per establir mecanismes de coordinació entre els agents del lloc de treball i les persones referents d'atenció primària, que també ens ajudaran a perfilar-ho. I, en definitiva, com volem estructurar la prevenció en aquest àmbit, és de forma prevenció, amb tres esglaonaments, no? Diguéssim, que seria la prevenció primària, que busca evitar que es produeixi la pèrdua de la capacitat laboral, que això és veritat que per l'organització també és un desgast, pels problemes físics o de salut mental. I llavors, amb aquesta primera etapa, centraríem en promoure la salut mental en l'entorn laboral i prevenir els riscos psicosocials. Després tindríem un segon estadi que podríem denominar prevenció secundària,
que és un cop ja s'ha produït la incapacitat laboral. Llavors, en aquesta fase, l'objectiu és minimitzar la durada de la incapacitat i garantir també la recuperació efectiva i el que diem la prevenció terciària, que se centra en mantenir la reincorporació laboral al llarg termini després de la recuperació, però assegurant un entorn laboral saludable i proporcionar llavors recursos formatius i suport necessari als treballadors i treballadores. Per tant, el que estem proposant, com deia, és un enfocament integral en el qual els departaments de l'Administració de la Generalitat, a través de les direccions de serveis i en concret a les subdireccions generals de recursos humans i dels serveis de prevenció de riscos laborals que estan escrits, desenvolupen programes orientats a la promoció del benestar psicològic, l'ajuda emocional, l'estudi i seguiment de casos de tractament psicològic, l'acompanyament en casos d'assetjament o discriminació, més enllà de que hi hagi la constatació, la formació en lideratge des del benestar, benestar emocional i resiliència, hàbits per millorar el teu benestar laboral, estratègies, la gestió de l'estrès i augment d'aquest benestar. Així com també impulsem la creació de comunitats de pràctica de gestió emocional. Llavors, com a administració, el que volem és dotar-nos d'aquestes eines, o sigui, més enllà d'explicar-ho, tenir les eines. Llavors, sabeu que hi ha una instrucció del 2019, que era la de mesures de reincorporació progressiva al lloc de treball per motiu de malalties oncològiques o d'especial gravetat, que bé, s'enfocava en un cas concret a aquest tipus de malalties, però que també són malalties greus i les que afecten també a la salut mental i es preveuen, en base en això, mesures de reincorporació progressiva. A més, com a Administració de la Generalitat, també coneixeu que hi ha un conjunt de millores de les condicions per les mesures de conciliació de la vida personal i laboral, el Pla d'Igualtat de Gènere, l'aprovació de nous protocols per erradicar i abordar l'assetjament sexual o per raó de gènere i l'assetjament psicològic i altres mesures que estem treballant conjuntament amb organitzacions sindicals, dels quals també veig algunes persones que col·laborem, i que és amb aquesta finalitat, amb repercutir i millorar el benestar emocional del personal de la nostra organització. Llavors, com a objectius d'avui, jo diria que ens podem proposar tres objectius clars, no? Sensibilitzar sobre la importància de la salut mental en l'àmbit laboral, compartir l'estat actual de la salut mental i l'estigma associat en el món del treball i aprofundir en els riscos psicosocials i els efectes de la salut mental en les persones treballadores. Llavors, sense més, veieu el programa. Tindrem l'exploració amb la directora Marc de Casamitjana, l'exploració de la gestió del benestar emocional a través del Pacte Nacional de Salut Mental. Analitzarem l'estigma associat a la salut mental en l'àmbit laboral a càrrec de Miquel Juncosa, director d'Obertament. I abordarem noves estratègies en la protecció de la salut mental per les persones, dels treballadors i treballadores amb els especialistes Jordi Serra, director de l'àrea psicosocial i formació de la direcció de prevenció i la directora i la doctora Maria Carmen Bernat, metgessa especialista en medicina del treball. També aprofundirem la comprensió de l'impacte psicològic de l'assetjament laboral amb Eugènia Gómez, que és la responsable de psicologia aplicada de l'àrea de bon govern i Inspecció General de Serveis de Personal, que, com diem, sabeu que es va situar tot l'àmbit d'assetjaments i prevenció en aquestes matèries, de protocols dins de l'àrea de bon govern, precisament per donar-li aquesta importància com a bones pràctiques des del punt de vista de l'administració. I, per concloure, tindrem la taula rodona amb la participació de les organitzacions sindicals amb representació a la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos, UGT, i a CATAC i Comissions, per debatre aquests riscos psicosocials i la salut mental en l'àmbit laboral. En resum, us emplaço a que gaudim de la jornada d'avui, que sigui un moment de reflexió, que puguem estar una mica aïllades aquí, que tenim aquests moments per poder pensar, i us agraeixo molt la vostra participació. Moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies, Alicia. Començaríem doncs amb la primera de les ponències a càrrec de la senyora Magda Casamitjana. Més o menys, ja per l'experiència d'altres, acabarem acumulant retard, per tant, quan vulgueu comencem, que anem amb temps. Bé, doncs moltíssimes gràcies, primer de tot, per convidar-me. Gràcies per estar aquí. I dir-vos, aniré de pressa, perquè no és qüestió avui d'explicar-vos una feina de fa 3 anys, però estic a la vostra disposició per qualsevol tema que necessiteu d'aquí, em truqueu, quedem i us explico més, d'acord? Per tant, ara faig una pinzellada perquè el que m'interessa és parlar del tema d'avui i no del que ens demana l'Organització Mundial de la Salut. Primer de tot, i abans de començar, hem fet un conveni amb l'Organització Mundial de la Salut, perquè si no, no ens en sortíem. És a dir, si fem un pacte nacional de salut mental, perquè la senyora Casamitjana diu que les coses es fan així, hauria tingut un problema tremendo absolutament amb tothom, psiquiatres, psicòlegs clínics, psicòlegs, treballadors socials, educadors socials, terapeutes ocupacionals, infermers, bueno, ja us ho imagineu, no? Per tant, el que vam fer va ser, mira, ens anem allà amb les maletes a Ginebra i ens vam anar a parlar amb l'amunt i vam dir, nosaltres volem fer això. Va, ja imagineu la cara que van fer, no? Però bueno, és igual, van dir d'acord, doncs som-hi. Hem fet un conveni amb l'Organització Mundial de la Salut i la veritat és que està funcionant bé, amb dues parts. Una, la lluita contra l'estigma, i per tant el Miquel us ho explicarà, i ens hem compromès com a país a totes les accions que es facin des del govern, des de l'administració i des de la ciutadania garantiran al 100% els drets de les persones amb una problemàtica de salut mental. Dit així, molt bé, firmes, d'acord? Quan comences a baixar i a mirar exactament què és el que et demana l'OMS és quan comencem a dir socorro, socorro, d'acord? Primer de tot, els drets de les persones, etc., que són exactament els mateixos que si no en tinguéssim, però nosaltres els vulnerem perquè ells són els vulnerables. Si no fossin tan vulnerables, nosaltres no vulneraríem els seus drets, perquè es podrien defensar i tindrien la força com per poder enfrontar-ho. Aquests drets de les persones, us ho explicarà millor el Miquel, sobretot són temes de contenció mecàniques, temes d'ingressos involuntaris, temes sobretot de decisió de la persona afectada i, per tant, de poder col·laborar en la seva recuperació, no només amb el seu metge, sinó amb el seu cap, que és aquí on entreu. La persona amb un problema de salut mental que treballa en un espai ha de poder parlar de tu a tu amb el seu cap i poder-li explicar exactament què és el que necessita, d'acord? No que té un problema de salut mental i que ell és un problema. Ell no és un advocat, no és una persona, no és un pare, no és una mare, no és... No, ell és un bipolar, d'acord? Això ens explica de quina manera nosaltres des de la feina hem de tractar també els nostres companys, d'acord? Però això vol dir una quantitat de formació i informació que no us podeu arribar a imaginar. I després planificació de decisions anticipades i després de quina manera la persona amb problema de salut mental, com que la gran majoria de vegades no pot tenir feina, de quina manera la convertim també en un actiu laboral en forma de PIR, que es diuen peer-to-peer, que és iguals. Incorporar a totes les activitats polítiques públiques una persona que ja ha tingut un problema de salut mental i que t'ajuda a que aquella persona estigui bé en el seu lloc de treball. Bé, això és el que ens hem compromès amb l'OMS i és el que estem fent. Hem fet un conveni també obertament perquè ens doni un cop de mà. El que també ens diu l'OMS és, escolteu, això de la salut mental ara no podríem dir problema, diríem és un repte de salut pública. Oblideu-vos de que això s'hagi de tractar única i exclusivament des de salut. Oblideu-vos, el 80% dels determinants de la salut estan fora del sistema de la salut. Per tant, o aquest país és capaç d'entendre que els problemes de salut mental són, cada vegada tenim 1.200.000 persones diagnosticades i no sé exactament quantes a la privada. D'acord? Ja no us explico perquè no tinc dades quantes persones tenen en aquest moment malestar emocional que els impedeix fer una vida normalitzada. Per tant, ens diuen, escolteu, primer de tot, senyora Casamitjana, vostè està molt bé, taula del Pacte Nacional de Salut Mental, però ha d'afegir vostè i benestar emocional. Malgrat estigui a dins, hem de fer la separació molt clara. Els trastorns que estan definits i no sé quantos i no sé què, és una cosa. Però no podeu oblidar en el Pacte Nacional que tot el tema del benestar emocional de tota la població
heu de tenir una estratègia sí o sí. Per tant, tots nosaltres, que a més us agraeixo moltíssim la feina que feu, de veritat, perquè ara jo estic amb la gent de presidència i quan m'expliquen el que esteu entomant en els espais que teniu, és bestial, és bestial, però bueno, agraïment. Sí o sí hem d'entomar aquest benestar emocional, no només de tota la població, sinó, a més, tot aquest malestar emocional que tenim ara concentrat en un 30% de la nostra gent jove, que aquest malestar està comportant greus problemes en la societat. Nois i noies que no havien tingut cap problema de salut mental fan intents de suïcidi. Nois i noies que no havien tingut mai cap problema de salut emocional fan autolesions. 30%. És veritat que després jo vaig a les universitats i em diuen nosaltres som els 70 i estem molt bé. Digue'n, sisplau, què podem fer nosaltres iguals per ajudar el 30% que no hi són. No ens deixeu a fora. No deixeu el 70% que està bé per cuidar-los o acompanyar-los del 30%. Per tant, amb tot aquest rotllo us vull explicar que tots som agents de salut social i salut emocional. Tots. Tant siguem pares, com siguem mestres, com siguem amics, com siguem treballadors de lleure, com siguem Mossos d'Esquadra, com siguem profes, com siguem tots. En temes de benestar emocional, l'OMS diu aquí o jugueu tots o aquest país no s'aguanta. D'acord? Molt bé. Per tant, una mica de pressa, Bueno, us deia això, Per tant, salut pública, cal formar i informar tota la ciutadania, tots som actors, a la Generalitat ara em deien que hi ha 200.000 treballadors treballant i, per tant, vosaltres sou considerats com a tots, tots, sou considerats com a agents imprescindibles del país. Us heu de creure, Us heu de creure, malgrat tot. Si tots els funcionaris o treballadors de la Generalitat decidissin un dia que fan això, el mindfulness aquests, i s'estan així penjats, el país s'enfonsa. Com cuidem, i això agraeixo moltíssim a l'Alícia del Corral, que tota la vida som molt pesada, jo vaig trucant tot el dia i ella em va agafant el telèfon i em va dient si Magda. De quina manera aquest país és capaç de cuidar-vos? De quina manera aquest país és capaç, amb aquestes 200.000 persones que esteu tirant el país endavant, som capaços de donar-vos algunes eines, però també alguna possibilitat de tenir reforços personals? Us estic explicant alguna cosa que ara m'he passat, però jo crec que això que us estic dient és més important del que jo us volia dir. Si els metges tenen una clínica que es diu Galatea i que, verdament, quan un metge té un problema greu de salut mental, la Galatea se n'ocupa, el cuida, perquè no vagi a la publi, perquè no es vegi, perquè l'estigma i no sé què. Si som capaços de crear això, que és bestial el que s'està fent, i si, a més, aquesta clínica Galatea ha decidit que els temes de salut emocional comencen a ser gairebé tan importants com els trastorns i són capaços d'atendre tots els professionals de la salut, hem de fer el mateix amb la resta. No serà fàcil, us ho dic, perquè ho estem mirant a veure què ho fan a tots els països d'Europa i ningú fa això que us estic explicant jo. Però l'OMS ens ho demana, no la Magda Casamitjana. De quina manera som capaços de consolidar un espai de suport a través del que vosaltres esteu treballant, però potser una miqueta més enllà i ho estem estudiant per als docents, per als Mossos d'Esquadra, per fins i tot els nois que em venen a veure que el que fan és monitors de lleure. Magda, jo no me n'en surto. És que em venen nanos complicadíssims que jo no sé què fer. De quina manera a mi em doneu eines per no enfonsar-me allò? Vale? Per tant, malgrat això sigui molt utòpic i em digueu aquestes paraules de la Casa Mitjana són molt vistes, ens hi hem de posar. I jo estic convençuda que ens hi hem de posar, i l'Alícia està convençuda que ens hi hem de posar, i tots els departaments estan convençuts que ens hi hem de posar. Per tant, com que jo tinc contracte fins al mes de novembre, passi el que passi, i com que des d'aquí de l'administració pública m'han dit escolta tu, Magda, fes una estratègia d'aquest tipus, jo la faré. Al setembre la presentarem, que m'agradaria per descomptat, abans treballarem conjuntament i farem una estratègia de país que l'OMS ens dirà, aquesta senyora diu que sí. Vale? Per tant, ràpidament, per què un pacte nacional de salut mental, ara estic tocant tots els botons i no va, vale? Com sempre. A veure, m'ho mires? És a dir, per què un pacte nacional... Ha quedat fatal. Si jo arribo a ser una dona, jo arribo a ser un home i li dic a veure com ho fas a una dona, jo crec que ara hauria estat expulsada. Però bueno, el Miquel ens coneixem molt
ja he vist que tampoc no dominava el tema, per tant tenim un tercer que ens donarà un cop de mà. Vale. És igual, la qüestió és que el que ens diu el president de la Generalitat em diu, escolta, Magda, això de la salut mental, què està passant aquí? Després de la pandèmia, jo havia fet 3 anys a educació, perfecte, jo havia fet 3 anys a salut, amb casos complicadíssims de nens nascuts amb síndrome d'alcoholisme fetal, per tant no us podeu arribar a imaginar el drama que significa això. Vaig fer allò, vam fer alguna cosa que va funcionar molt bé i el president va dir, bueno, aquesta sembla que ens en sortirem. Vale. Com és possible que no estiguin contents les persones afectades amb un problema de salut mental? Per què no estan contentes les seves famílies? Per què els professionals ja no poden més? Per què la societat els expulsem? Per què, per què, per què, per què? Doncs va ser quan vam dir, doncs fem aquest pacte, d'acord? Que això dels pactes, hi ha tants pactes, però bueno. El que ens diu sobretot, i ràpid, és, escolteu, l'OMS, deixeu-vos estar de bipolars, esquizofrènics, no sé quantos, no sé què. El vostre Pacte Nacional de Salut Mental és una part molt gran de benestar emocional i lluita contra un pla de xoc important, contra el malestar emocional que ja tenim ara i que no podem cronificar de cap de les maneres. I l'altre és els trastorns mentals. En un cas com un altre, oblideu-vos de posar etiquetes, oblideu-vos, la persona no és un símptoma, la persona no és una malaltia, sinó que la persona és persona. I per tant, hauríeu de fer el possible perquè els vostres recursos no anessin destinats per bipolars, no sé quantos, no sé què, i malestar, sinó tu què ets? Tu què vols? Tu pinta mandales. No, és que a mi no m'agrada pintar mandales, però les pintes igualment perquè no tinc res més. Bueno, però és que a mi m'agradaria tocar el saxo. No, és que fas molt soroll. També fa soroll que no té problemes de salut mental, però el de salut mental no pot tocar el saxo. Ah, és que jo jugo a futbol. No, tu tens un problema de salut mental i per tant tu ara sí que et ficaràs aquí a jugar a futbol. Però per què no? És a dir, el canvi absolutament d'aquest pacte és de quina manera nosaltres veiem a la persona tingui problema de salut mental, com no tingui problema de salut mental i sobretot el malestar dels joves. No comencem a etiquetar-los, no comencem a dir-los a partir dels 17, 16, tu ets un malalt mental. Tens un problema, per descomptat, i tenim un repte que és com la societat t'ajuda tu a conviure amb el que sigui, com si fossis coix, sec o sord, disculpeu-me, però és així. Hem tingut moltíssims anys la gent tancada en manicomis, moltíssims anys. Tenim fosses comunes de manicomis. No tenim ni idea la gent boja que hem enterrat. Fora, s'ha acabat el rotllo, d'acord? Per tant, el primer que hem d'entendre és això, d'acord? Per tant, les seves necessitats i sobretot com viuen. I a mi m'és igual que hi hagi 1 milió de persones amb trastorns mentals, m'és completament igual. Què fan aquestes persones des de que s'aixequen fins que se'n van a dormir? Té clar el país què estem fent amb aquestes persones? Té clar si aquestes persones tenen esmorzar, dinar, sopar i dormir? O estan vivint amb pares de 80 anys i ells tenen 60 amb un problema de salut mental que estan maltractant els pares? Tenim clar que tenen carreres universitàries i que no els estem acollint? Tenim clar que podrien estudiar i no els hi hem ofert? Tenim clar que podrien fer alguna ocupació i no els hi hem ofert? Tenim clar que podríem anar al cine i no els hi hem ofert? Només coses especialitzades pels bojos. Clubs socials. Vinga, tots allà, amb la maneta, a donar una volta. Vale? Ok, si passem, bueno, per descomptat tot, la UNICEF, la OCDE, la ODS, l'agenda del 2030, vale. Ràpid, Sí, si m'ho dius, vinga, no tot està per fer, això a baix, això va molt bé, per tant això ja us ho explicaré, tenim 250.000, a veure, a sobre, tenim 250.000 documents sobre salut mental, jo me'ls he llegit tots, sí, ja he fet un màster. Aquesta és la xarxa de salut mental de salut. Vale? 550 milions d'euros, superestructurada, tot molt bé. Això és el que la Generalitat de Catalunya ofereix a totes les persones que tenen un problema de salut mental. Ara, uns no es parlen amb els altres no es parlen amb els uns i els uns es parlen amb els d'allà. Vale? Per tant, diners i professionals n'hi ha molts. Això és Terrassa. Vale? No, si jo ja he fet perfectament tot el que tinc, però aquesta persona d'aquí em diu, i a quina casella he d'anar? Algú em pot acompanyar, sisplau? Vale. Aquesta és la xarxa de salut mental comunitària. Quan parlem de comunitària, aquí està! Vale? Com fem que la persona que està aquí arribi aquí? Vale? Bueno, ja m'heu entès. Aquesta és la comunitària més comunitària del món. És a dir, que el que està aquí hauria d'anar aquí. Vale. Bueno, això són vies de transformació, que us ho mireu. L'OMS ens diu, escolteu,
Estic encantada de la vida que poseu diners 550 milions d'euros a salut. Encantats de la vida. Però hauríeu de posar 550 milions d'euros a educació, treball, benestar emocional pels treballadors, etc. Si no poseu els mateixos milions, estem morts. Salut, 550 milions d'euros de pressupost. Drets socials, esmorzar, dinar, sopar, dormir, clubs socials, suport a la llar, llar amb suport, etc. 79 milions. Vale. Jo no vull criticar, eh? Jo només us dic el que hi ha. I com que és el que hi ha, eh? Ara em diuen que m'he tornat activista, però bueno, és igual. Eh? Doncs jo m'ho crec, us ho prometo, us ho juro. Em queden 3 anys per jubilar-me, però jo m'ho crec. Jo em crec que aquest país és capaç de fer això. Vale. Això us ho mireu, és tota la meva vida i tota la vida dels 3 anys de treballadors, que hem fet molta feina i estic molt contenta. Aquí teniu dades, mil coses, però que... Bueno, això és la taula, ja veieu que les boles les he fet jo, eh? La resta està molt bé, però això ja és una mica TDAH, però bueno. Res, sobretot, i amb l'Alícia ho sap, i ho sap el govern, estic al Palau de la Generalitat amb un despatx diví que obres les portes i el taronger és aquests. El president està convençut, tots els departaments del món estan convençuts, tota la societat civil està convençuda. Vale, doncs estiguem convençuts. Només, sobretot avui, cal sobretot en els llocs de treball, és a dir, la gran majoria de les hores que us passeu de la vostra vida, cada dia, esteu en un lloc de treball específic. Si no som capaços que des del lloc on esteu treballant 8 hores, o des de les escoles que els nanos estan 8 hores, o des de les universitats que els nanos estan escapats 8 hores, no som capaços de crear el que ha dit l'Alícia sobre els temes de espais de confort, d'atenció, d'acompanyament. Necessito que escoltem a la gent, necessito portes obertes a tots els districtes, necessito portes obertes a les universitats, necessito portes obertes perquè m'escoltin a mi. Necessito que algú de l'administració escolti el que ens està passant i que l'administració pugui derivar en el recurs adequat a la persona. Ara les empreses em diran, molt bé Magda, tot el que tu vulguis, però quan jo tinc un problema greu de malestar emocional i començo a tenir una quantitat de baixes tremendes amb professors, amb treballadors, etc., aquí derivo. A mi no em toca. Per tant, el que és important és com us ajudem a vosaltres i de quina manera som capaços d'això. I acabo dient-vos, ho hem de mirar, i a Europa, per exemple, a Anglaterra, ens estan dient, mira Magda, hem fet, en lloc de tot el tema del malestar emocional, incloure-ho a dintre d'una xarxa de salut mental que està absolutament col·lapsada, ¿vale? El que hem fet nosaltres és crear una línia paral·lela. Per tant, tot el tema del malestar emocional, 19.000 professionals que atenen via online tots els malestars emocionals de tota la població d'Anglaterra. Quan la cosa va maldada és quan la deriven. Com utilitzem això ben utilitzat? Com intentem verdament que la gent se senti segura i que tingui algun lloc? I us parlo de benestar emocional, ara ja no us parlo de trastorns, que ja ho tenim controlat, ja ho heu vist. Tot el malestar. Finestres obertes, portes obertes i algú que darrere vegi exactament i que detecti precoçment cap a on han d'anar. I per descomptat, formació, informació per vosaltres i res. Que callo perquè em sembla que m'he passat. Estic a la vostra disposició, insistirem. Vaig anant a veure-us una mica per veure què passa i parlant amb tots els departaments fan el que poden. Però no tenim una estratègia unificada. Per tant, jo crec que aquest país, com a empresa, la Generalitat, també hauríem de tenir una estratègia unificada per tots els treballadors i no segons a on treballen, perquè a més us anem movent, per tant, hauríeu de trobar el mateix suport i la mateixa atenció a qualsevol altres llocs. Pot semblar utòpic, però bueno, com a mínim jo m'ho crec i jo crec que vosaltres també. No passarà d'un dia a l'altre, hem de ser capaços de ser a tot, per tant, benvinguts actius de la salut, benvinguts aquí i ara sobretot passo la paraula al Miquel, que és el que ens explica tot aquest tema de l'estigma, és a dir, una persona amb un problema de salut mental, sí o sí, malgrat sigui intel·ligent el que sigui, té moltes menys oportunitats a la vida que qualsevol que no ho tingui. Moltes gràcies. Doncs, no sé si ens sentiu bé? Perfecte. Doncs moltes gràcies, Magda, i moltes gràcies
la Direcció General de Funció Pública per convidar-nos a participar en aquesta jornada. Som d'Obertament, som l'Aliança Catalana de Lluita contra l'Estigma en Salut Mental. No sé si alguns de vosaltres potser ens coneixeu, som des del 2012, ens dediquem a lluitar contra l'estigma i la discriminació i bàsicament el que fem és fomentar que es parli de salut mental. I ho fem a través de campanyes i a través de projectes específics, no, en àmbits com l'educatiu, el de l'atenció a les persones amb trastorn mental, en l'àmbit dels mitjans de comunicació i des de fa 3 anys en l'àmbit laboral. No? I bàsicament, agrair-vos que ens convideu i agrair-vos que dediqueu una jornada a parlar d'això. No? És veritat que cada vegada més es parla de salut mental, afortunadament des de fa més o menys una desena d'anys, no? Doncs cada vegada aconseguim parlar més de les problemàtiques de salut mental, però és veritat que en determinats àmbits de la vida això encara no està succeint. No? I aquí ens fem amants en aquesta metàfora que utilitza el món anglosaxó, no? De l'elefant a l'habitació. No? L'elefant a l'habitació és aquella cosa que sabem que està allà, que és molt gran, que té un impacte important, no? Però fem veure que no està allà. No? I per tant, no actuem. Està allà, però no actuem. I un d'aquests àmbits on hi ha un elefant a l'habitació és l'àmbit laboral, malauradament. No? Tot i els avenços que hem fet, parlant de salut mental, encara és molt difícil tenir converses sobre salut mental a la feina. No? I això, diguem-ne, que s'explica per un històric. No? Som diversos els factors que ho expliquen. No? Un és la manca de consciència de que la salut mental té un impacte important amb les persones, no? I per tant, amb les persones treballadores i per tant també amb el rendiment de les organitzacions. No? Tot i que sabem que més o menys al llarg de la vida un 20% de la població desenvoluparà algun problema de salut mental, hi ha molta gent que es creu que en l'àmbit laboral això no passa. No? Nosaltres, com us deia abans, no, portem més o menys 3 anys treballant l'estigma concretament en l'àmbit laboral. No? I al principi, quan anàvem a entrevistar-nos amb responsables de recursos humans, us comparteixo aquesta anècdota, ens vam entrevistar amb una directora de recursos humans d'una empresa d'uns 400 treballadors, que ens deia que el projecte, la intervenció que li proposàvem, generar espais per parlar de salut mental, era molt interessant, però que a l'empresa aquesta no es necessitava perquè no hi havia ningú amb un problema de salut mental. No? Per tant, ens costa molt de creure, com a mínim la gent, suposo que la gent que ha vingut a la sala, no? Esteu conscienciats de la importància, si no segurament no estaríeu aquí. No? Però encara ara, no? Fa tot just fa un parell d'anys, doncs, persones amb responsabilitats de recursos humans a determinades empreses es pensa que és una cosa que no va amb elles. No? Per tant, la falta de consciència és un dels motius pels quals no es parli de salut mental a l'àmbit laboral. També ho és la falta de coneixement. No? Moltes vegades, ni que tinguis la pròpia consciència, com que no hem tingut mai una educació que ens parli de com gestionar aquest tipus de situacions. No, no se'n parla a les escoles de negoci, no se'ns ensenya a les carreres, no tenim cap educació emocional, o molt poca, o molt limitada, i els homes encara menys. No? I per tant, tot i ser conscients de que hi ha un problema, com que no tenim eines per abordar-lo, i ens fa una mica de por això de la salut mental, perquè com que hi ha un tabú tan gran, no? Doncs potser triem no abordar-ho. I per tant, pot ser que sí que hi hagi consciència, però com que no tenim eines, doncs no fem res. També pot ser per determinades cultures empresarials. No? En molts àmbits laborals, doncs el que, en lloc de recolzar el treballador, el que es fa, malauradament, no? És exprimir el talent al màxim, no? I per tant doncs es fan jornades maratonianes, no? Es pressiona molt el treballador o la treballadora perquè tingui resultats, no? I per tant doncs hi ha estils, no? I cultures de treball que malauradament encara existeixen, no? Que dificulten que se'n pugui parlar. I finalment també per l'estigma, no? Que és el nostre tema i del qual us parlaré amb una mica més de profunditat. Això està canviant, com us deia, és veritat que cada vegada més empreses i organitzacions s'estan adonant de la importància, no? I sobretot arrel de la pandèmia, que és veritat que va suposar un abans i uns després, no? I aquí diguem-ne que teniu 4 dades, no? Per les quals les empreses doncs, estan començant a desenvolupar projectes de suport a la salut mental, no? Una d'aquestes evidències és que és la primera causa de baixa laboral, o una de les primeres causes de baixa laboral, com a mínim. També hi ha la consciència de que no gestionar la salut mental
doncs pot comportar un augment de les baixes, no? Del presentisme, de l'absentisme i de la baixa productivitat, no? I per tant, els empresaris, sobretot, els afecta el compte de resultats. Però també hi ha un coneixement, no? Una consciència de que això pot passar-nos a qualsevol de tots, no? I per tant, pot afectar a qualsevol treballador o treballadora, independentment del seu nivell, independentment de la seva vàlua. Per tant, també professionals del vàlua poden patir d'un problema de salut mental i si no es gestiona, doncs aquí tenim un risc de pèrdua de talent, no? I per tant, cada vegada més empreses, no, es veuen abocades, no, a dur accions de promoció de la salut mental. Bàsicament fan dos tipus d'intervencions. Per una banda, les intervencions que es coneixen de promoció de la salut. Són aquelles intervencions que bàsicament el que es dediquen és a protegir el treballador, no? A treballar el que es coneix com els factors de protecció, no? Són intervencions que estan adreçades a tots els treballadors, són intervencions universals, no? I aquest tipus d'intervencions, que solen ser molt diferents, des de foment de l'estil de vida saludable, la flexibilitat laboral, la introducció del teletreball, no? L'adequació d'espais físics, no? El treball amb els càrrecs intermitjos, no? Perquè tingui determinats estils de lideratge. Tot això està molt bé, protegeix el treballador, efectivament, no? Aquests factors de protecció de la salut mental, i com que són intervencions universals, depèn molt de cada empresa, però no solen tenir massa problemes d'implementació. La gent, les persones treballadores, els utilitzem. Però hi ha un segon tipus d'intervencions que aquí ja no són tan utilitzades, no? Que són les intervencions específicament creades per les persones que ho necessiten, per les persones que estan passant per un problema de salut mental. És una norma que totes aquestes empreses que estan començant a posar recursos i serveis de suport a la salut mental de les persones treballadores que estan patint per un problema de salut mental no siguin utilitzats o siguin utilitzats en un tant per cent del treballador i treballadora que ho necessita molt baix. I això es deu bàsicament a l'estigma. Les persones treballadores saben que l'estigma en salut mental és molt potent i anticipen que utilitzar algun d'aquests serveis, algun d'aquests recursos, li pot portar conseqüències. L'empresa, l'organització, pot començar a sospitar d'ell o d'ella, no? I això amb independència del que hi ha abans, de la vàlua del treballador o de la treballadora, no? Amb independència del seu càrrec. Comença a posar-se en joc el que és l'estigma, no? No sé què passarà si la gent s'assabenta que jo tinc un problema de salut mental, no? I per tant, és totalment imprescindible, no? I és tan potent l'estigma que és totalment imprescindible que en totes les accions que tinguin com a missió protegir la salut mental dels treballadors i que pretenguin ajudar els treballadors i treballadores que tinguin un problema de salut mental, incorporin l'estigma de bon inici. Tot això nosaltres, de fet, ho sabem, no? Des de fa temps, perquè ens dediquem a lluitar contra l'estigma des de fa 12 anys, no? I ho sabem perquè hi ha estudis internacionals, però la veritat és que a Catalunya i a l'Estat espanyol hi ha poquíssimes dades sobre la salut mental i l'àmbit laboral, no? I per tant, doncs, el que vam fer tot just a l'octubre del 2023, gràcies al conveni que feia abans esment la Magda Casamitjana, no? I gràcies a l'aportació directa econòmica del Departament de Treball, vam fer el primer estudi a Catalunya sobre salut mental, àmbit laboral i estigma, no? En aquest estudi, doncs, va col·laborar en la difusió dels qüestionaris al propi Departament d'Empresa i Treball i també una sèrie d'organitzacions que m'agradaria destacar perquè sense elles l'estudi no s'hagués dut a terme: l'Ajuntament de Barcelona, Barcelona Activa, la Fundació Factor Humà, la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, la Mancomunitat Sanitària de Prevenció, la Unió Catalana d'Hospitals i PIMEC. No? Totes aquestes organitzacions ens van ajudar, per tant, el nostre agraïment. És un estudi amb dos qüestionaris que el podeu descarregar a la web d'Obertament, o posar en Google el títol, no? Salut mental i estigma a les organitzacions catalanes. És un estudi que tenia dos qüestionaris, no? Per una banda, preguntàvem als responsables de les organitzacions i per altra banda, preguntàvem a les persones treballadores, no? El d'organitzacions va rebre un total de 103 respostes i el de treballadors i treballadores 623, no?
És veritat que no és un, diguem-ne, això el nostre, el que va fer el càlcul del nostre estadístic, no? Va dir que tenia un nivell de confiança del 90%, és un nivell de confiança força alt, però ens agradaria que en futures edicions, evidentment, més persones treballadores el responguessin. Vam detectar que hi havia una mica de fre per part de determinades organitzacions per fer aquest tipus d'empreses per l'estigma. Moltes organitzacions tenen por fins i tot de preguntar sobre la salut mental dels seus treballadors. En tot cas, com que teníem un nivell de confiança del 90%, els resultats són sòlids, no? I l'estudi ens confirma el que més o menys ja sabíem, no? Que els problemes de salut mental són comuns a l'àmbit laboral i que aquests majoritàriament s'oculten. No? En la presentació, res, us presentaré 10 indicadors, com us deia, podeu consultar l'estudi en profunditat a través de la nostra pàgina web o buscant-ho a Google, no? I compartiré els principals resultats. Els primers, tema d'incidència. Vam preguntar a les persones com consideraven el seu estat actual de la salut mental. I un 40% de les persones treballadores considerava dolent o regular el seu estat de salut mental. No? També vam preguntar a les persones que tenien un problema de salut mental sobre les causes, no, del seu problema de salut mental, i un 68% ens deien que els problemes de salut mental, la feina, era una de les causes de la seva condició. No vol dir que sigui la causa única, però que sí que era un factor que contribuïa al seu malestar. I això ens diu una cosa important, no, de primeres, que és que els responsables d'empreses i organitzacions tenim als nostres equips persones que en aquest moment estan patint emocionalment. I, per tant, alguna cosa hem de fer, alguna cosa és responsabilitat nostra. Després, les primeres dades sobre l'estigma. Vam preguntar també a les persones que han passat per un problema de salut mental si havien sigut capaces de parlar-ne obertament a la feina. I un 90% ens deien que no havien estat capaces de parlar-ne. No? Us poso l'exemple, no, que us he posat abans, no, d'aquesta responsable de recursos humans que ens deia, no, que malgrat ser una empresa amb 400 treballadors, a la seva empresa ningú tenia un problema de salut mental. El que passava en aquella empresa és que el 100% dels seus treballadors i treballadores no havia, pel que sigui, comunicat que estava passant per una problemàtica de salut mental. No havia tingut la confiança suficient per dir-li al seu cap, a la seva cap o als seus companys, no, que està passant per un període de dificultat i que potser necessita ajuda. No? I, per tant, aquí l'estigma es demostra com molt potent. Quan preguntàvem específicament també quina era les causes per ocultar-ho, no, el 37% de les persones amb problemàtica de salut mental, dels treballadors i treballadores amb problemàtica de salut mental, ens deien que tenien por de demanar ajuda per l'impacte que podia tenir efectivament en la seva carrera laboral. Clar, les següents xifres també ajuden a entendre una mica més aquesta por, no, a revelar que tens un problema de salut mental a la feina. No? Per una banda, quan preguntem a la totalitat de treballadors, en aquest cas, per tant, a totes les persones treballadores que tenen o no un problema de salut mental, ens van dir un 45% que creien que una persona amb problemàtica de salut mental seria discriminada o tractada injustament a la feina pel fet de tenir un problema de salut mental. O sigui, en l'imaginari col·lectiu, més o menys un 50%, dels treballadors considerem, no, que el fet que se sàpiga que tens un trastorn de salut mental pot contribuir a que et discriminin. No? La veritat és que és una xifra molt bèstia, no? I conforma un ideari, un imaginari social que, evidentment, quan a mi em diagnostiquen alguna cosa o jo estic fatal, doncs, home, puc anticipar que puc ser discriminat i, per tant, mira, millor no em lio i ho callo i ho passo com pugui, no? I malauradament és que l'estigma i la discriminació existeixen realment. Vam preguntar específicament també a les persones amb problemàtica de salut mental si havien estat discriminades a l'àmbit laboral en algun moment de la seva vida. Un 32% ens deien que havien estat tractades injustament per la seva condició a la feina. I quan posàvem la lupa, no, els preguntàvem si això era habitual, un 11% ens deien que sí, que això era habitual. I si posem encara més la lupa, encara una mica més, i incorporem les ulleres de gènere, aquí la diferència encara és més rellevant. No? Un 14% de les dones amb trastorn mental, no,
són discriminades habitualment a la feina pel fet de tenir un trastorn de salut mental, i un 8% dels homes. Per tant, aquí hi ha una diferència de gènere que també cal abordar. I com ho abordem tot plegat? Pues, de moment, molt lentament, no? Estem amb les beceroles, estem tot just, no? Començant. Només el 34% de les persones treballadores afirmen saber què és l'estigma en salut mental i quines són les seves implicacions a l'àmbit laboral, i només un 31% dels càrrecs intermitjos, dels mànagers, no? Han rebut, considera que té les eines suficients per part de l'empresa per a gestionar les problemàtiques de salut mental del seu equip, no? Les empreses en són conscients, no? El 76% de les empreses considera la salut mental com un àmbit de preocupació, no? així ho manifesta. Es preocupen per la salut mental un 76%, però si ho preguntem a les persones treballadores, la xifra cau, no? Cau a un 40% quan preguntem a tots els treballadors, i cau a un 38% quan preguntem als treballadors amb problemàtica de salut mental. Per tant, aquí hi ha un decalatge, no? Hi ha un decalatge entre la sensació que té l'empresa i la sensació que té el treballador i treballadora. I el treballador i treballadora, si té una sensació negativa, no, mai utilitzarà un recurs d'ajuda per poder ser jutjat. També pot ser un problema de confiança, pot ser també un problema de mala comunicació per part de l'organització, de la companyia, o pot ser també un indicatiu, i creiem que també respon a això, que encara tenim molt camí per recórrer, no? El 74%, no, dels treballadors no ha rebut cap tipus de suport per part de la seva empresa per gestionar les problemàtiques de salut mental relacionades amb la feina. Per tant, aquí hi ha un àrea de treball molt important, no? Per tant, és l'hora d'actuar i d'anar ràpid, em diuen, no? Disculpeu. Són dades, són rotllos, disculpeu si s'està fent llarga la presentació, però bàsicament el que ens indica l'estudi és que els problemes de salut mental existeixen en l'àmbit laboral, no? Que per responsables de les empreses i organitzacions comença a ser un tema important, estan començant a posar eines, no? Però que l'estigma és la principal barrera a l'hora de gestionar-ho, no? I simplement quatre recomanacions, no? Què podem fer davant de tot això? Com podem començar? Primer de tot, doncs, amb gestió i lideratge. I això és el més important. A vegades s'apropen a nosaltres organitzacions que es demanen fer alguna xerrada als seus treballadors o treballadores, no? I nosaltres li diem que està molt bé, però que si hem de fer una sola xerrada, l'hauríem de fer a la direcció, a l'alta direcció, no? I això és importantíssim. Si no hi ha un compromís de l'alta direcció i aquest compromís es demostra actuant, el personal no s'acaba de refiar de la bona voluntat de l'empresa de cuidar la salut mental, no accedirà als recursos. Pot pensar que està fent accions perquè toca, o pot pensar perquè està fent accions per quedar bé. I per tant, hi ha d'haver un compromís, i aquest compromís ha de ser ferm i que es noti, que sigui tangible. Un compromís, per exemple, formant els càrrecs intermitjos, que també formen part del lideratge. I formant els càrrecs intermitjos per reconèixer els signes de problemes de salut mental i per, bàsicament, promoure una cultura on es pugui parlar de salut mental. I aquí faig un petit parèntesis, perquè és molt important el tema de lideratge dels càrrecs intermitjos, i la setmana passada precisament ho parlàvem amb gent del Departament d'Interior, no? Hi ha determinats perfils, hi ha determinats professionals, no? Que la seva feina consisteix a estar bé en determinades situacions, no? Estem parlant de bombers, de policies, també de personal d'emergències, de la gent no? que atén emergències mèdiques, no? Són un determinat perfil que, com que el seu paper és estar bé en determinades situacions que poden ser molt estressants, no? Quan comencen a tenir problemes de salut mental o comencen a tenir un cert malestar emocional, l'estigma és tan potent que comencen a desenvolupar autoestigma i pensar que estan sent uns mals professionals, no? I per tant no demanen ajuda. Pensant que estan fent uns mals professionals perquè tenen un problema de salut mental, en realitat estan sent uns mals professionals perquè no estan demanant ajuda. I això, quan aquest còctel
se li ajunta certs estils de lideratge que poden passar encara malauradament en determinats ambients de treball, en determinades professions, no? Doncs pot ser un còctel explosiu, no? Què diferent és tenir un cap que es preocupa per tu, que et pregunta de tant en tant com estàs després d'estar tu sotmès, no, a aquestes situacions límit? És molt diferent a un cap que et digui, no, això el que hem de fer és gestionar-ho amb dos pebrots. I perdoneu-me l'expressió, però tots ens entenem, no? Per tant, lideratge no només és alta direcció, també és el que treballem amb els càrrecs intermitjos, no? I quin estil de lideratge treballem amb ells. I molt ràpidament ja incorporar a les accions de promoció de la salut mental la lluita contra l'estigma. Hem de fer campanyes internes, provocar, comunicar aquest compromís de l'alta direcció i demostrar-lo, fomentar que se'n parli, fer jornades específiques sobre salut mental, fer un programa d'activistes de salut mental a la pròpia organització. I bàsicament el que hem de fer és formar els càrrecs intermitjos perquè puguin tenir converses sobre l'estat emocional dels seus equips. En tercer lloc, l'abordatge de situacions concretes, no? I aquí estem parlant de la gestió de baixes, de com oferim suport durant les baixes. És un tema que pot ser delicat, no? I que ho hem de fer d'acord també, evidentment, amb la persona treballadora, amb els sindicats. Com facilitem el retorn a la feina, no? I com fem els ajustos raonables que siguin necessaris. I finalment, doncs, mesurar i avaluació l'impacte. Com qualsevol intervenció, hem de veure si aquesta intervenció és efectiva. I per tant, és de menester, no?, avaluar si el que estem fent funciona. I funciona en els termes de estan utilitzant-se els serveis de suport de salut mental que estem oferint. Hi ha predisposició a parlar amb els teus caps, amb els teus companys, amb la Direcció de Recursos Humans sobre els temes de salut mental, els treballadors que ho han necessitat han accedit als recursos, no? Tot és una sèrie de preguntes que podem fer-nos per avaluar els nostres passos per erradicar la lluita contra l'estigma en salut mental a l'àmbit laboral. Moltes gràcies. Hola a tots i totes. Continuem amb el segon bloc d'aquesta jornada. Hem vist una part, penso que prou interessant, sobre sensibilització i dades que mostren una mica com està la situació. Però ara ja passarem més a la part més preventiva i ho farem de la mà d'Acepello, coneguts per tots. Porta més de 50 anys oferint assistència, però també fer prevenció. I ho fem de la mà del Jordi Serrapallissa, director de psicosociologia, i la Carme Bernat, que és metgessa també d'Acepello. Tots dos penso que també faran una aproximació molt interessant, en aquest cas del seu punt de vista preventiu, i també, com hem vist abans, ens apuntaran coses de futur. Gràcies, com vulgueu. Gràcies. Això funcionarà? Sí. Sí? Prova. Però has d'apuntar ja. Va, a on? No, aquí? Aquí tenis. Està funcionant, però no, ja no l'he sentit correcte. No. Ara. Ja està. L'escrete. Va, ja tens? Sí, ja. Bon dia a tothom. Si no us fa res, jo faré la presentació dret. Si puc, em baixaré fins i tot d'aquí baix, perquè a mi m'agrada passejar-me. Si algú li posa molt nerviós, que m'ho digui, que llavors em pararé més quiet. Però bueno, en principi, suposo que no passarà res. I ara que ja ens coneixeu, em permetreu que em tregui la xaqueta també, perquè fora fa fred, però aquí no em fa tant. Gràcies. Home, tampoc cal tantes, ja està. Bé, doncs, en primer lloc, bon dia, repeteixo, agrair a l'Escola de Funció Pública que hagi convidat a Acepello per participar en aquesta jornada del Dia de la Salut i la Seguretat en el Treball. No cal. Se sent bé? Sí. Jordi, igual per... S'està gravant, igual millora la gravació. Sí. Ei!
una mica ortopèdic això, però en fi. Bé, a veure, què anava a dir? Ah, sí. Per tant, repeteixo, dono les gràcies a l'Escola de Funció Pública per convidar-nos a estar aquí a CPEIO i simplement us volia fer 5 cèntims de què és el que jo us vull presentar. Jo el que us vull presentar és com els riscos psicosocials impacten en la salut mental. Hem estat parlant fins ara molt de la salut mental. Anem a veure des del punt de vista laboral i des del punt de vista de prevenció, sobretot, com aquests riscos laborals impacten sobre la salut mental. I per fer això, veurem fonamentalment què i quins són aquests riscos laborals i quines conseqüències, és a dir, quin és l'impacte que tenen directament sobre la salut mental. Per després abordar un nou enfocament que s'està portant a terme en l'actualitat per part de les empreses respecte a aquest abordatge dels riscos psicosocials i que permet millorar la gestió de la salut mental a les empreses. D'acord? Aquest és el plantejament. I anem a veure si la cosa funciona. Funciona. Excel·lent. Abans de començar per això, sí que m'agradaria, ja s'han donat algunes dades, però sí que m'agradaria abordar la dimensió del problema i veure si realment el problema de la salut mental i el problema de la salut mental a l'empresa és o no un problema. Tenim una sèrie de dades que crec que poden ser interessants. La primera dada és de l'Organització Mundial de la Salut i aquesta ens diu que hi ha actualment 300 milions de persones que estan patint el trastorn mental de la depressió i que hi ha 260 milions de persones que estan patint el trastorn mental de l'ansietat. Per tant, aquests són els dos trastorns més prevalents, els dos trastorns mentals més prevalents que hi ha en la societat actual avui en dia. 7 de cada 10 persones, 7 de cada 10 persones declaren tenir un trastorn mental en l'actualitat. Això parteix d'una enquesta feta per una prestigiosa empresa de sondejos i estadístiques com Gallup i ens diu això, que 7 de cada 10 persones admeten tenir problemes de salut mental. Una mica aniria en contradicció amb el que deies tu, Miquel, però bueno, aquesta és la dada que dona Gallup. I al mateix temps diuen que el 36% de la població mundial pensa que els problemes de salut mental és el principal problema de salut que tenim en l'actualitat. Si baixem a nivell estatal, a nivell d'Espanya, l'Institut Nacional de Seguretat i de Seguretat Social, perdó, diu que gairebé 600.000 baixes laborals poden estar directament relacionades amb problemes de salut mental. I no tant sols això, sinó que aquestes baixes tenen una duració aproximadament, o una duració mitjana de 128 dies. Una altra dada interessant és que a Espanya cada dia es consumeixen 2 milions d'ansiolítics. Des del punt de vista laboral, una prestigiosa consultoria de riscos psicosocials, específicament dedicada a riscos psicosocials, ens diu que el 42% de la població treballadora té trastorns d'ansietat o té problemes relacionats amb l'ansietat i gairebé el 47% se sent poc feliç i deprimit, és a dir, està en relació al trastorn mental de la depressió. Perquè veiem que totes aquestes dades no són específiques o locals, si anem a Catalunya, la Conselleria de Salut de la Generalitat ens diu que una de cada 4 persones al llarg de la seva vida patiran un trastorn mental i que actualment un 21% de les persones en pateixen un trastorn mental a Catalunya. Per tant, la dimensió del problema és grossa. Tenim un problema de salut mental. Bé sigui provocat per una problemàtica laboral o bé sigui provocat per altres problemàtiques. Ara veurem com enfocar això o com s'aborda això o quin és l'impacte des del punt de vista laboral, des del punt de vista de la prevenció de riscos que ens impacta directament sobre aquesta salut mental. Ah, abans d'això i en relació amb el que deia el Miquel Juncosa, un dels problemes fonamentals que hi ha amb això és l'estigma i amb una altra de les múltiples enquestes que es fan sobre aquests temes diu que el 54% dels treballadors creuen que compartir un problema de salut mental a la feina
els repercutiria negativament en el seu desenvolupament professional. Per tant, estem en la mateixa línia de lo que deia ell, amb les seves estadístiques, de que la gent no s'atreveix a compartir un problema de salut mental pel que pugui passar des del punt de vista del meu desenvolupament professional. El que diran, em tractaran pitjor, diran que estic boig, que no tinc capacitats, que no tinc habilitats, etc. Bé, doncs, quin és l'impacte o d'on prové tota aquesta problemàtica de salut mental des del punt de vista laboral, des del punt de vista de la prevenció de riscos? Doncs tota aquesta problemàtica ve dels riscos psicosocials. Anem a veure què són els riscos psicosocials. I ho diferenciarem de dos altres conceptes que crec que és important i interessant i que a vegades es confonen. Què són els riscos psicosocials? Els riscos psicosocials és un risc laboral, primer concepte a tenir clar, és un risc laboral recollit a la Llei de Prevenció de Riscos Laborals, per tant, és un risc laboral. És un incident crític que té entitat pròpia i que té la capacitat d'afectar greument la salut dels treballadors i està directament relacionat amb l'organització del treball. D'acord? Per tant, risc laboral derivat de l'organització del treball i que té la capacitat, té la alta probabilitat d'afectar la salut dels treballadors. Això és un risc psicosocial. Ara, a continuació, veurem quins són els riscs psicosocials que nosaltres ens podem trobar en el nostre desenvolupament professional. Però abans d'això, m'agradaria diferenciar-ho d'un factor psicosocial. Què és un factor psicosocial? Doncs totes aquelles coses, per dir-ho d'alguna manera, totes aquelles condicions organitzacionals, totes aquelles condicions, aspectes del nostre entorn laboral que poden contribuir a provocar aquestes afectacions de les que parlàvem abans. És a dir, un factor psicosocial té la capacitat d'afectar la salut mental, la salut física, la salut social, el desenvolupament del treballador? Té la capacitat, però no vol dir que directament sigui un factor negatiu si està gestionat adequadament. Per tant, parlarem de factor de risc psicosocial quan cada un dels factors que a continuació veurem no estiguin gestionats adequadament. I llavors serà quan realment podrà provocar trastorns o afectar directament a la salut dels treballadors. I per últim, evidentment, les conseqüències. Quines són les conseqüències? Doncs els danys. Aquestes afectacions que ens provoquen aquests factors i aquests riscos psicosocials. No funcionarà perquè està a internet. Bé, una vegada tenim aclarit quin és l'àmbit en el que ens movem, què són els riscos psicosocials, què són els factors psicosocials i què són les conseqüències, anem a veure quins són els riscos psicosocials. I els riscos psicosocials, fonamentalment, són tres. I no és que ho digui jo, sinó que això ho diu fins i tot el criteri tècnic 104 de la Inspecció de Treball, que en la seva exposició de què han de fer els inspectors de treball per tal de gestionar adequadament les seves inspeccions des del punt de vista de riscos psicosocials, els diu que aquests són els tres factors, els tres riscos principals que han d'investigar. Estrès laboral, temps de treball i violència en el treball. Anem a veure molt breument en què consisteix cada un d'ells. Què és l'estrès laboral? L'estrès laboral és una resposta psicològica, fisiològica i de comportament que té una persona quan té una percepció negativa de manca de recursos. És a dir, el problema principal és que jo no tinc recursos per abordar les demandes laborals d'una forma equilibrada amb el meu desenvolupament personal i professional. Per entendre'ns, l'estrès és una resposta adaptativa. L'estrès en si mateix no és res dolent. De fet, si no tinguéssim estrès estaríem morts. Per tant, val més que una mica d'estrès tinguem. És una resposta adaptativa que permet, a través de tota una sèrie de respostes del nostre organisme, reaccionar davant d'una amenaça. Quin és el problema? El problema és que quan aquesta amenaça és una amenaça real, viva, i que ens pot afectar d'alguna manera
a la nostra integritat física reaccionem de forma adequada. Quan aquesta resposta es dona a situacions de càrrega de treball, horaris poc flexibles, lideratges mal gestionats, etcètera, etcètera, són respostes inadequades. I d'aquí prové la situació de l'estrès laboral. Respostes com dilatació pupilar, augment del ritme cardiorrespiratori, tensió muscular, etcètera, etcètera. Tot això el que fa és preparar-nos per afrontar aquesta problemàtica d'una forma de lluitar contra ella o de fugir contra ella. Per tant, si tenim un lleó davant nostre i ens està atacant, aquesta resposta és adaptativa perquè ens permet fugir o ens permet lluitar. Quan tenim una càrrega de treball, un lideratge inadequat o un horari flexible que no s'ajusta a les nostres necessitats, la resposta fisiològica es produeix igualment, però no és adaptativa perquè no podem ni fugir ni lluitar, o com a mínim no seria convenient ni una ni l'altra. D'acord? Això és l'estrès laboral. I en aquest cas sí que pot tenir conseqüències negatives. Digue'm, què dius? Si acabo de començar. Pot ser que t'estic estressant, però... No pot ser. Tinc la concepció del temps molt mal agafada. Temps de treball. Bueno, el temps de treball seria l'acumulació de fatiga originada per l'ordenació del temps de treball, és a dir, ritmes de treball, pauses i descansos, duració de la jornada i sobretot, evidentment, els torns de treball i sobretot el torn nocturn. D'acord? Farem un procés de mindfulness i així podré seguir sense cap tipus de problema. La violència en el treball seria el tercer risc laboral important en les seves dues manifestacions, evidentment, la manifestació de violència exercida per persones alienes a l'organització que busquen algun tipus de benefici. Poden ser usuaris, proveïdors, clients, etcètera, etcètera, i el que fan és intimidació a través d'agressions, insults, agressions verbals, físiques, amenaces, etcètera, etcètera, i per descomptat l'assetjament psicològic en el treball, del qual no parlaré perquè després molt millor que jo en podrà parlar ella. Per tant, aquests són els tres riscos psicosocials. Deia també que els havíem de diferenciar de factors psicosocials. Factors psicosocials n'hi han molts. Una mostra dels que podem trobar són aquests, des del contingut del treball, a la càrrega de treball, al temps de treball, evidentment, que hem de comentar, la participació i control, el rol i les funcions, etcètera, etcètera, etcètera. Tot això és el que realment ens pot afectar. Depèn de com estigui gestionat, evidentment. Si això està gestionat adequadament, no hi haurà cap tipus de problema i no tindrem afectacions ni a la salut ni al nostre benestar. Però si aquests factors estan gestionats inadequadament per part de l'empresa, llavors és quan tindrem afectacions a la salut de la persona i a la salut de l'organització. No oblidem el teletreball, que és un factor que s'ha introduït recentment i que evidentment té molts avantatges, però també té algun inconvenient, com pot ser problemes de relacions personals, de comunicació, de dificultat en el treball en equips, etcètera, etcètera. Bé, deia, per tant, que tots aquests factors el que fan és, en el cas que estiguin mal gestionats, provocar una afectació de la salut de la persona i de la salut també de l'organització. Perquè no oblidem que és un peix que es mossega la cua, això. És a dir, si jo tinc problemes de les persones que integren l'organització, evidentment aquests problemes repercutiran en l'organització. I si jo tinc problemes a l'organització perquè tinc càrregues de treball excessives, mala definició de rols, horaris poc flexibles, lideratges insostenibles, etcètera, etcètera, això contribuirà a la salut de les persones. Quins són els problemes principals que ens podem trobar? Des de por a perdre la feina, por a tenir accidents, el trastorn d'ansietat, és a dir, la resposta anticipatòria de què em pot fer futuribles, què em podria passar si... Us poso un exemple perquè ho veieu molt clar, quina és la diferència entre por i ansietat.
Jo vaig pel carrer, tranquil·lament, passejant, pensant en les meves coses, i de cop i volta, dirigint-me cap a casa, i de cop i volta em trobo un pas de peatons. Vaig a creuar el pas de peatons i del no res apareix un cotxe. Està a punt d'atropellar-me, però gràcies a la meva activació psicofisiològica jo puc evitar que m'atropelli i puc esquivar-lo. Activació psicofisiològica, com deia abans, de tensió muscular, dilatació pupilar, augment del ritme cardiorrespiratori, bla, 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 bla. D'acord? Tot això em prepara per poder esquivar el cotxe. Ara bé, m'ha produït un susto, m'ha produït por. Tota aquesta manifestació psicofisiològica genera una resposta desagradable perquè la meva integritat s'ha posat en perill. D'acord? Vale, tinc el susto, bueno, vaig, continuo caminant, pam, pam, dirigint-me cap a casa, però al cap de dues cantonades hi ha un altre pas de peatons. Ah, quan veig el pas de peatons, començo a tenir taquicàrdia. Començo a suar de forma incontrolada. Em comença a faltar la respiració. Tinc una sensació d'ofegament. Això és l'ansietat. Abans de que passi qualsevol cosa, jo ja estic preveient que pot venir un cotxe i em pot atropellar. D'acord? Per tant, això, si ho traslladem a la feina, si jo ja prevec que quan arribi a la feina el jefe em dirà, encara que no sigui veritat, però jo dintre del meu cap ho vaig preveient, doncs puc tenir trastorns d'ansietat relacionats amb la feina. La depressió, el trastorn d'estrès posttraumàtic, la fatiga, trastorns de la son, trastorns de personalitat, trastorns psicòtics, etc, etc. I també deia que afecta la salut de l'organització. Com ens afecta la salut de l'organització? Doncs, evidentment, si tenim problemes que ens generen un trastorn mental, que dèiem que pot provocar una baixa de més de 125 dies, òbviament afecta l'absentisme. Hi haurà un absentisme molt alt per l'empresa. També hi haurà un augment de la sinistralitat. Quan jo no em trobo bé des d'un punt de vista mental, no tinc ni la capacitat, ni l'habilitat, ni el temps de reacció necessari per gestionar una maquinària, per exemple. Per tant, és possible que augmenti la sinistralitat. Clima laboral, enrareix tot el clima laboral, les relacions personals es generen més conflictes. Òbviament, disminueix el rendiment, baixa la productivitat, baixa la qualitat, això genera una mala imatge d'empresa davant dels clients i els usuaris, etc, etc, etc. Per tant, no abordar problemes de salut mental genera problemes directament sobre l'organització i no abordar problemes de l'organització genera problemes de salut mental a les persones. Així doncs, necessitem un enfoc integral per tal de poder solucionar o per poder gestionar adequadament tota aquesta problemàtica. Ah, bueno, no faré més insistència, però estàvem tots tranquils i de cop i volta ve una pandèmia que ens paralitza absolutament el món. I això què ha fet? Això ha fet que ens adonem d'una punyetera vegada que la salut és l'element més important que tenim a la nostra vida. I ha quedat demostrat. Si no hi ha salut, no hi ha economia, no hi ha govern, no hi ha empreses, no hi ha res. Va quedar tot absolutament paralitzat. Per tant, la societat s'ha donat compte que la salut és fonamental i, per extensió, la salut mental i el benestar del que parlava la Magda. No tan sols la salut mental, sinó el concepte de benestar. I aquí vaig. Aquest és el nou enfocament de les empreses. El benestar organitzacional. És un nou enfocament que ja estan portant a terme moltes empreses. En què consisteix el benestar organitzacional? Doncs és anar més enllà de la normativa estricta de prevenció de riscos laborals. Fins i tot anar més enllà de l'empresa saludable amb els seus quatre àmbits d'actuació. És buscar la salut integral de la persona i de l'organització i veure com aquesta relaciona i interactua en unes amb altres. Basat fonamentalment en les 8 Bs. Les 8 Bs de 8 benestars. El benestar laboral, bàsicament fonamentat en la prevenció de riscos laborals, en gestionar adequadament la seguretat, la higiene, l'ergonomia, els incendis i, per descomptat, els riscos psicosocials. El benestar físic, promoure des de l'empresa que les persones tinguin salut física,
benestar emocional, evidentment, a través de gestionar millor les emocions, com vivim les emocions, identificar-les, saber quines són, per què serveixen, benestar social, fomentar unes relacions personals adequades, positives, col·laboratives, benestar financer, aprendre o promocionar, saber com gestionar la nostra economia diària, això hi ha bastantes empreses que ho estan fent, benestar intel·lectual, és a dir, desenvolupar-nos intel·lectualment a través de coneixements, a través de formació, a través d'un pla de carrera dintre de l'organització, benestar ambiental, si l'empresa és responsable, socialment responsable des del punt de vista mediambiental, això també contribueix a millorar el benestar, i per últim, i ho he posat amb un color diferent perquè això ja és un must, és top, no, que jo sàpiga, les empreses encara no s'hi han ficat, però també un dels pilars de les persones és l'ànima, i per tant alimentar l'ànima d'alguna manera també contribueix al benestar global de la persona. Acabo. Ja he vist que em feia mala cara. Acabo. Gairebé. Bé. Com ho fem tot això? Aquest benestar organitzacional, en què el podem traduir? El podem traduir amb recursos per a l'organització i crec que amb les dues xerrades anteriors algunes coses s'han dit, fins i tot la secretària també ho ha comentat. Horaris flexibles, organitzar el temps de treball d'una altra manera, promocionar horaris flexibles que siguin capaces de conciliar la vida laboral i familiar, implementar el teletreball en els llocs de treball en què es pugui, evidentment. Programes de benestar que ens ajudin a gestionar millor el temps de treball, que ens ajudin a gestionar l'estrès a través de programes de mindfulness, centrant l'atenció plena i la respiració. Lideratge saludable, és a dir, parlava el Miquel del lideratge, és molt important i els comandaments intermedis són un element clau i fonamental dintre de les empreses, que tinguin les capacitats per motivar el seu personal, que tinguin les capacitats per gestionar equips de treball, que tinguin les capacitats i la formació necessària per comunicar de forma honesta, transparent, que tinguin les capacitats i habilitats per prendre decisions adequades, etc. Estimular plans de carrera adequats a les capacitats, habilitats, funcions i el rol de cada un dintre de l'organització. Formació, evidentment, per desenvolupar les tasques associades al lloc de treball de forma adequada. Gestionar adequadament les càrregues de treball en funció de les capacitats, de les habilitats, del tractament d'informació necessària que hagis de tenir, de l'atenció necessària que hagis de prestar a la teva feina, dels terminis exigents que hagis de tenir, etc. I per últim, relacions personals, gestió de conflictes, tenir procediments establerts per tal de gestionar millor aquelles possibles conflictes personals que es puguin provocar o produir i que no arribin a ser una situació d'assetjament. Però a banda de tot això, que això és el que pot fer l'empresa des d'un punt de vista organitzatiu per arreglar les seves problemàtiques organitzatives, hi ha un segon aspecte que és, des de l'empresa, fomentar hàbits de promoció de la salut, perquè les persones tinguin salut, però des de l'empresa. Per tant, podem promocionar des de l'empresa que la gent faci activitat física per evitar problemes cardíacs, respiratoris? Sí. Podem promocionar l'alimentació saludable a l'empresa perquè la gent faci una dieta equilibrada i sana? Sí. Podem tenir control emocional perquè la gent sàpiga identificar les emocions que té, com processar-les, com gestionar-les millor des de l'empresa? Sí. Podem promocionar la son i el descans? Evidentment, sí. Si em permeteu, som com un mòbil. Què fa un mòbil? Processa informació, d'imatges, de sons, permet relacionar-nos. Què fem nosaltres? El mateix. Què passa amb un mòbil quan fa tots aquests processos? Es descarrega. Què fem nosaltres quan fem tots aquests processos? Ens descarreguem. Què fem amb un mòbil? Enxufar-lo. Com ens enxufem nosaltres? Dormint. Per tant, és fonamental que el son i descans sigui adequat, perquè si no, tots aquests processos no els podrem fer perquè no tindrem les piles carregades. I per últim,
acabo, ara de veritat. La desconnexió digital. És important millorar, gestionar millor el pantallisme. No estem connectats permanentment a les xarxes socials, amb totes les repercussions psicològiques que a banda poden tenir, totes les repercussions a nivell fisiològic i d'alcoholisme. No? Acabo. Espero que amb aquesta pressa que hem hagut d'anar, us hagi pogut donar una visió bastant genèrica de quin és l'impacte que tenen els riscos psicosocials en la salut mental i aquest nou enfocament que estan fent les empreses, i us asseguro que l'estan fent en l'actualitat, per tal de gestionar millor una bona salut de l'organització i una bona salut mental de les persones. Ara sí, moltes gràcies. Posen directament el PDF. No sigui que s'acord. Com vols que t'ho posi? No, posa directament el PDF. Sí. I intento passar des d'aquí. És l'últim, oi? Sí. Posa aquesta. Quina és, Carme? La promoció de la salut mental. Bueno, hola, bon dia. Sí, se'm sent? Sí. Vale. Bueno, jo em quedaré quieta, intentaré anar ràpida, moltes vegades no ho aconsegueixo, m'avises amb 5 minuts de temps. I bueno, volia començar donant les gràcies a la Direcció de Salut, General de Salut Pública per comptar amb nosaltres. Bueno, jo us parlaré de promoció de la salut mental, però des d'una visió primer més general per arribar a una específica, però ràpidament. Val? Donaré 4 dades que no sabia al final si saltar-les o no, crec que sí que posaran en valor, per tant sí que ho faré. He volgut començar amb aquesta imatge perquè, tal com ha dit Magda, treballar amb salut mental i amb benestar emocional és una feina de tots i totes. Per tant, és fonamental. I he volgut ficar a dalt aquesta imatge perquè, de fet, necessitem una bona salut, és a dir, física, vale? I també emocional, perquè realment tot junt fa que estiguem en aquesta situació de benestar. Passem a la següent. Vale. Bueno, començarem amb 4 dades. Val? Perquè realment les coses de les que no parlem, les coses de les que no tenim mesura, és com que no existeixen. Per tant, jo crec que aquest matí ha quedat prou patent tota la informació que estem donat fins ara a tots els ponents a ficar en valor i amb dades en quina situació ens trobem. Començarem parlant de dades de l'OMS, que diu que una de cada quatre persones, és a dir, un 25%, en algun moment de la vida patirà algun problema de salut mental. D'aquestes, vull dir, ja són dades del 2017, però que encara podem inclús accentuar per efecte de la pandèmia. Un 12,5% de tots els problemes de salut són deguts a problemes de salut mental, inclús per sobre del càncer i per sobre de les malalties cardiovasculars. Que, a més, el 50% d'aquestes patologies es donen, comencen, amb gent jove abans dels 15 anys i el 75% abans dels 18. I que moltes persones, a més, no reben cap tipus d'assistència, cap tipus de tractament, i això realment repercuteix en un immens patiment tant per la persona com per la família, com per la societat, i un índex de suïcidi cada vegada més alt. Bueno, vull presentar al marge, vull dir, aquí s'han presentat dades del país, aquesta és una... És un estudi que es va fer a nivell de l'Estat i que està fet per una agència que es diu Twiga i 40DB amb el vistiplau del Ministeri de Drets Socials i Agenda 2030. És un estudi que és transversal, que realment té una mostra molt representativa a nivell de la població general, no de la població treballadora, que està distribuït homogèniament tant el sexe com l'edat i les diferents comunitats autònomes, i l'objectiu de l'estudi era, doncs, com el que s'està pretenent avui, ficar, o sigui, donar visibilitat, sensibilitzar
i explicar o ficar en valor la situació real, també la percepció que tenen les persones afecta sobre els recursos de salut que tenen al seu abast i després doncs també això realment quan fiques en valor doncs realment estableix la possibilitat de treballar i d'establir polítiques per tirar-ho endavant. Molt bé, bueno, quatre dades serien el 22,8% de les persones han tingut experiències pròpies, personals, amb problemes de salut mental. Això inclou tant a el que són persones, persones que han tingut un diagnòstic d'un trastorn mental, però també es té en compte a totes aquelles persones que quan se'ls pregunta, doncs, han dit que la seva salut mental és dolenta o molt dolenta. Per tant, aquí parlaríem també de la sensació individual de benestar. El 18,9% consumeix psicofàrmacs. Teniu en compte que estem entre el primer i segon país que més consum de psicofàrmacs tenim. Ojo, això vol dir que alguna cosa estem fent malament des de l'assistència, perquè és més fàcil prendre una pastilla que no iniciar altre tipus de tractament o de suport. Per una altra banda, un 26,2% de les persones estan en tractament per algun tipus d'especialista. I un 74,7%, que això sí que coincidim amb totes les dades, de la població creu que la salut mental realment ha empitjorat moltíssim en els últims anys. El 44,9% està preocupat per la situació actual. No he comentat abans que aquest és un estudi transversal que s'ha fet amb dades tant quantitatives com qualitatives, val? És a dir, quantitatives en quant a dades d'enquesta, però també amb entrevistes personals, tant de persones que han tingut problemes de salut mental com de familiars, com de professionals que tracten aquests problemes. Molt bé. Coses importants que, a més, volia comentar. A nivell de laboral, que ja ho ha comentat abans en Miquel, doncs, quan hi ha un problema de salut mental que és d'una intensitat menor, per exemple, doncs, bueno, ara tinc un problema personal, tinc un problema de sobrecàrrega de feina, tinc una ansietat però jo controlo, és allò de no necessito res, jo sóc fort, a mi això no em pot passar, si passa als altres, a mi no passa res, s'amaga. S'amaga doncs, per evitar doncs, que, bueno, perquè jo ja ho controlaré, no passarà d'aquí. I quan realment aquest problema es converteix en un problema important, en un problema que realment limita molt la vida, i la vida laboral, evidentment, està dintre de la nostra vida, doncs això crea un estigma i un rebuig per part de la major part de la població. I realment aquí és on hem de treballar, tant en prevenció com en promoció, com també amb informació i desestigmatitzar aquestes situacions per tractar el que és la patologia i la salut mental, igual que tractem doncs, la patologia cardiovascular, la patologia digestiva, qualsevol altra, sense aquest estigma. Un malalt mental o qualsevol de nosaltres que passem per situacions no són perillosos, no són discapacitats i no creem problemes. Vull dir, només necessitem el suport adequat en cada situació de la nostra vida. Coses importants que he trobat en aquest estudi. Entre el 18 i el 24% de les persones joves, entre el 18 i els 24 anys de les persones joves, un 32,6% se senten soles. A més, se senten no integrades ni a l'àmbit laboral ni a l'àmbit acadèmic. Vull dir, molt important. Val? A l'àmbit acadèmic, un 29,7%, que parlàvem abans de les universitats, doncs potser el 70% tampoc estan totalment sans. Una altra cosa és que s'hi considerin. Val? I després, que a més, es comparen amb la resta. Vull dir, això un 40,3%. Aquí, per mi, és superimportant la influència que tenen totes les xarxes socials. Com la gent jove té aquesta... Ara, per exemple, sentia... Avui venim cap aquí, que a TikTok hi ha una branca aquí a Espanya que, a més, premien cada vegada que tu dones un like, cada vegada que tu... És a dir, es crea una addicció brutal i tenim aquesta sensació de que nosaltres som diferents o estem pitjor que el resta de la gent que surt dels TikTokers, dels Instagramers, de tota aquesta gent. La gent jove realment està patint moltíssim.
M'ha fet molta gràcia també que considera que la majoria de les persones, un 66%, consideren que saber gestionar l'estrès, que tenir un cercle de confiança, és a dir, una xarxa social que ens doni suport, amb un 85,4%, dormir les hores suficients, que comentava en Jordi, un 85,3%, disposar d'un temps lliure, un 82,8%, i una alimentació saludable, un 80%, amb fer exercici, un 76%, consideren que són fonts molt importants de benestar. Però si després veiem que nosaltres pensem que això és la monda, que estarem molt millor, però després, si valorem quanta gent realment ho fa, valorem que estem per l'ordre del 20%. És a dir, pensem que són eines que ens poden ajudar, però després no les posem en pràctica. Vull dir, això és important. I la relació i la importància que té, que li donen valor la gent, sobretot primer la família, després la salut i després les amistats, els cercles socials. Bueno, no, hem de tenir, passem a la següent, hem de tenir en compte que realment la feina és on es passem una gran part de la nostra vida. Bueno, per què hem arribat a aquesta situació? Vull dir, això són dades, és una fotografia de la situació real, però com hem arribat aquí? Home, doncs, bueno, tota l'estona hi estem parlant de la pandèmia de Covid, vale? La pandèmia de Covid realment ha provocat una crisi tant social com econòmica, com de salut, que té realment un impacte molt negatiu a la salut mental. Per què? Bueno, perquè realment ens vam haver d'aïllar, vam haver d'aturar de manera sobtada la nostra vida. Això ens va crear un sentiment de por important, un sentiment de soledat enorme. Vull dir, jo crec que hem sigut molt conscients del poder que té el suport social, les amistats, els nostres entorns. Val? I després també com això ha canviat els nostres hàbits. Vull dir, ara quanta gent de nosaltres no passem més de 7 hores i mitja asseguts en una cadira. No vol dir la cadira del despatx, és el cotxe, és després quan arribem a casa, quan estem dinant, és a dir, no fem pauses actives, no fem aquesta activitat habitual, i això realment la Covid ens va provocar, aquesta situació també de tancament. Val? Important de com aquests hàbits que, a més, lluiten també contra aquestes malalties no transmissibles. No? Com ens va canviar també aquesta situació laboral amb el tema del teletreball, amb aquesta hiperconnectivitat, no? És a dir, estar connectats, com ens ha canviat i com havia hagut aquest boom a nivell de noves tecnologies, d'intel·ligència artificial, com ens ha afectat també la diversitat, és aquesta diversitat geogràfica, diferents cultures que ens barregem juntes, que tenim maneres d'enfocar les diferents situacions, aquestes diferències també amb edat, aquestes diferències de gènere, també com aquestes tecnologies encara ens han sexualitzat més, a l'accés de pornografia, les actituds dels joves, l'addicció al joc, val? I després també, evidentment, hi ha una part de recessió econòmica, de la por per la pèrdua de la feina, aquests condicionants de salut. Bueno, anem a parlar de lo que seria... Ja? Anem a parlar de lo que seria el concepte de salut mental de l'OMS. Vale? Bueno, l'OMS defineix la salut mental com aquest benestar mental, i, per tant, té un abast que seria subjectiu, la sensació de benestar. El concepte de salut té un abast també funcional en quant a que som persones que podem treballar les nostres habilitats i que podem treballar i a més aquest abast social en quant a que nosaltres som capaços de portar a la comunitat. Val? Per tant, no parlem de salut mental en relació només amb patologia o trastorn mental, sinó amb aquest abast de sentiment, de funcionalitat i de compartir amb els altres. Quan parlem de benestar, això està tret d'un curs que he fet ara recentment i de com les persones, quan et deien què és per tu benestar, doncs és felicitat, és salut, és equilibri, és estar bé. Per tant, és una sensació subjectiva. Sí que podem dir que no hi ha salut mental, si no hi ha salut, si no hi ha salut mental, i quant d'important és aquesta visió positiva de la salut mental. Parlar dels determinants de salut de l'OMS, que podem tenir tant com a factors de risc, és a dir, el mateix determinant el podem tenir com un factor de risc o com un factor de protecció, val? I com aquests determinants ens passen, els tenim sempre a qualsevol etapa de la nostra vida.
poden ser individuals des de pues, habilitats psicològiques, manera de gestió de les nostres emocions, la capacitat d'empatia que tenim cadascú, factors biològics, com per exemple el sexe, com per exemple l'edat. S'ha vist, per exemple, com afecta la salut mental pues, aquestes educacions que són molt severes, amb càstigs físics que realment afecta, o com afecta pues, l'assetjament al col·legi amb els nens de cara a la salut mental dels adults. Val? El rol femení que comentava abans tant la Magda com l'Alicia, del rol de la dona com a cuidadora, val? Aquest doble factor. També els factors conductuals, els hàbits, els estils i hàbits de vida, les etapes vitals, però també socials, és a dir, la pobresa, el tipus de contracte que tenim, el poder arribar o no a final de mes, no és només gestionar l'economia que tenim, sinó també en quina situació ens trobem. Val? També estructurals, evidentment ambientals. Aquest any l'OMS, per exemple, ha parlat de salut i salut mental en relació amb el canvi climàtic. Bueno, aquí teniu tot, tots som diferents i, evidentment, la sensació de benestar és una sensació subjectiva, és a dir, ens trobem també amb persones en situacions molt complexes que realment, en funció dels recursos que tenen, ho enfronten i tiren endavant, i persones que potser en una situació potser més que aparentment és menys nociva, doncs poden desenvolupar alteracions. Per tant, hi ha una part que és totalment personal. Bueno, aquí això és una imatge que està treta de l'OMS, els determinants de salut, però sí que, com podeu veure, tant a la part blava, que parlem doncs, de posició socioeconòmica, ocupació, com aquí la cohesió social i després els factors conductuals i els factors psicosocials, és a dir, com ens afecta a la nostra salut mental. Podem passar a l'altre. Vale. Parlarem ara de... en quant a la sensació de quina importància li dona la gent a la seva salut mental, en relació a la primera enquesta que us he presentat, parlaven d'un 4,5 en relació a un 5, és a dir, la importància que li donem les persones és prou evident. Ara el que s'ha de fer és normalitzar. Bueno, això està tret del Dia Mundial de la Salut Mental del 2023 i seria pues, què podem fer? Què podem fer a nivell individual per treballar en salut mental? I aquí veieu doncs, la gent el que va anar posant, que és escoltar, acompanyar, informar, visibilitzar, recolzar, compartir, abraçar la diferència, temes que estan sortint durant tot el matí. Passem al següent, Jordi. Quina interacció tenim a nivell de salut mental i treball? Pues, home, ens movem, hi ha evidentment una influència amb el context social i cultural i aquí estaria inclòs el context laboral i aquí sí que hem de valorar com l'estat de la salut mental de la persona impacta sobre l'entorn de treball, però també com a l'entorn de treball i les condicions laborals impacten sobre la salut de la persona. M'agrada ficar aquestes fotografies sempre perquè crec que quan hi ha algun problema de salut mental el que hem de fer és recolzar i acompanyar, val? No col·locar amb una etiqueta ni estigmatitzar. Penso que a nivell de les empreses és fonamental treballar en protocols de salut mental, tant per formar, informar com per sensibilitzar, però després també doncs, per desestigmatitzar, treballant sobretot amb tota la gent, és a dir, els companys, aquesta xarxa social que comentava al principi i també a nivell d'incorporació de persones amb problemes de salut mental i després també amb reinserció de persones que han patit un problema i que tornen a la feina i que s'han de tornar a adaptar i ajudar perquè no tornin a recaure. La importància fonamental dintre de les organitzacions de la vigilància de la salut, des de lo que seria una detecció primerenca, donar cura i suport, adaptació de llocs de treball, cura de la salut i evitar les recaigudes, i sobretot també els programes d'acompanyament que es poden establir en funció de la grandària de l'organització de l'empresa a nivell intern o a nivell extern, que cada vegada hi ha més empreses que estan optant per aquest tipus de suport. Val. Això ja ho ha comentat el meu company, aniré molt, molt ràpida. Penso que aquí no hem de parlar ni de promoció de la salut ni de benestar a nivell empresarial. Crec que hem de parlar, i crec que això hi estem tots d'acord, amb la gestió integral de la salut mental. Això no podem fer des de les organitzacions si no hi ha un canvi de cultura, i això és molt important, és a dir, ha de formar part dels objectius estratègics de les organitzacions. És a dir, igual que hi ha una part de productivitat, hem de posar en valor a les persones. Les persones no són peces d'un puzzle que se'ns trenca i busquem una altra, sinó que les hem de cuidar
per aconseguir diferents coses, és a dir, perquè aquesta persona se senti recolzada, treballi en entorns saludables i, per tant, millorarem la retenció de talent, millorarem el clima laboral i l'empresa també guanyarà perquè millorarà la productivitat. I ja acabo. Treballarem doncs, amb cultura, missió, visió, valors, objectius estratègics, des de totes aquestes qüestions, diversitat, equanimitat, igualtat, respecte, prevenció, treballant les fortaleses i reduint el que són les debilitats. És important trobar un equilibri, perquè quan parlem, sobretot en promoció de la salut, sembla que tot el foco el fiquem amb la persona. I, per tant, jo crec que hem de trobar un equilibri entre el que seria treballar amb habilitats i recursos que donem a la persona, però dintre del seu entorn, treballar les condicions laborals, però treballar, sobretot, que és molt important, l'organització. Tota l'organització, sobretot el lideratge. És molt important tenir bons líders, líders que siguin positius i que cuidin a les seves persones. Passem al següent. Aquí, clar, quan nosaltres treballem dintre d'una empresa, no comencem a fer coses, és a dir, fer promoció de la salut no és ficar pomes per esmorzar, és treballar d'una manera amb un criteri, val? Que està bé ficar pomes, eh? No dic que no, però em refereixo que s'ha de valorar quines són les necessitats de cada empresa, quin és el problema i hem d'establir també quins són els objectius que volem, quins recursos destinem. Destinar recursos vol dir ficar en valor el que anem a fer i hem de tenir eines de mesures prèvies durant el procés i al final. Sempre, sobretot, fent aquest cicle de millora contínua que ens permeti després ajustar el pla i anar millorant. Sempre és molt important la comunicació i la participació de tots els elements integrants de l'empresa, vull dir, tant dels treballadors com dels seus representants, com dels líders i de tota l'organització, i que aquests plans siguin sostenibles, val? És a dir, s'ha de valorar i que siguin transmissibles. Això no ho porta una persona, realment forma part d'aquests objectius estratègics de l'organització i com que són tan importants, perduraran en el temps. Passem a l'altre. Aquí tenim diferents models. Quan treballem en models de promoció de la salut, ja segurament per tots coneguts, el model de l'OMS, el model de la NIOSH, el model de l'empresa a nivell europeu i després el model finès. Passem, però hi ha moltes empreses també a nivell privat doncs, que treballen en benestar. És molt important tenir aquest diagnòstic inicial, quina és la nostra situació, valorar quines són les expectatives, perquè potser necessitem alguna cosa en concreta, però les expectatives de la majoria de la població treballadora és una altra i hem de trobar aquest punt d'equilibri, perquè si tothom estem implicats, si tothom estem d'acord, serà més fàcil assolir els objectius. Val? Tenir evidència de bones pràctiques, tenir en compte també experiències que hagin tingut altres empreses i que ens ajudin a nosaltres a integrar aquests plans. Tenir dades, sobretot importants a nivell de salut, a l'estudi epidemiològic, condicions laborals, avaluació de riscos, de clima laboral, de benestar, tenir qüestionaris, entrevistes, grups focal i crear la nostra proposta d'estratègia a nivell individual. Passem. Bueno, això, hi ha moltes empreses que estan treballant en benestar. Jo crec que és important, el Jordi ja ha parlat de les 8 Bs, jo crec que podem treballar en benestar físic, però no ens oblidem d'aquest benestar mental, aquest benestar cognitiu, el poder anclar-nos a aquesta manera que tenim de córrer tot el dia com a pollastre sense cap, no? I de tant en tant doncs, treballar aquesta atenció plena que ens permeti parar i saber on som i què volem. Treballar doncs, en desenvolupament de carrera, transformar aquest estrès en reptes, donar-li la volta i transformar-ho en un estrès positiu i treballar en benestar emocional, social i financer. Passem. A nivell d'hàbits saludables, quant d'important seria l'exercici físic, com allibera endorfines, com ens ajuda també a poder assolir reptes. Val? Ja sabeu, els 150-300 d'exercici aeròbic moderat a nivell setmanal o els 75-150 d'exercici aeròbic intens setmanal. Però bueno, el fet és moure'ns, tant és com ens movem. És a dir, per què no fem reunions mentre ens aixequem i sortim, com per què no contestem el telèfon i ens belluguem pel despatx. És a dir, intentar, dintre de lo possible, integrar aquesta activitat física. La part del son i descans, que no tinc res a dir, jo crec que ho ha dit ja perfectament en Jordi, val? Però és aquesta dicotomia entre activitat i descans. Si no descansem no podem tenir un rendiment òptim i és molt important.
la part d'alimentació saludable i intentem que, a més, sigui sostenible. I ara la CEMFIC parla, per exemple, també de la dieta planetària, a part de, és la dieta mediterrània, evitant l'alcohol, evidentment. La part d'evitar, evitar quina relació hi ha entre les addiccions, la cafeïna, l'alcohol, el tabac i la salut mental, que moltes vegades s'utilitza doncs, quan no tens una pastilla igual una copa. Això també s'ha de treballar i dintre de les empreses a treballar i donar suport per tractar les addiccions. I com hem de treballar tot el tema de conciliació i desconnectar per poder treballar doncs, a la part social, la part familiar i la part personal. I per part meva, Perfecte. Comencem el segon bloc d'aquesta jornada. Aquest segon bloc té una primera part, que serà continuar amb l'aprofundiment que ha començat a Cepello en quant als riscos psicosocials, en aquest cas sobre quin impacte té l'assetjament laboral a la salut, no? de les persones, i ho farem de la mà de l'Eugènia Gómez. L'Eugènia Gómez és responsable de psicosociologia aplicada de l'àrea de Bon Govern i Inspecció General de Serveis de Personal de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtica del Departament de la Presidència. És una de les persones que s'encarrega d'investigar les sol·licituds que hi ha sobre assetjament laboral i psicològic a la nostra organització i, per tant, una persona experta i amb valor les seves aportacions que ens faran a continuació. I sense més, ja, quan vulguis, Eugènia, moltes gràcies. Gràcies a tu, gràcies a la Direcció General de Funció Pública per convidar-me avui. Gràcies a tots vosaltres per venir, per assistir, per escoltar. Gràcies també a l'Escola d'Administració Pública per acollir-nos en el dia d'avui. Nosaltres especialment tenim un lligam amb l'Escola d'Administració Pública perquè recentment la unitat del protocol ha creat una comunitat de pràctica de l'assetjament psicològic laboral que pretén ser doncs, una xarxa de coneixement entre tots els departaments, amb els tècnics i tècniques de les unitats de prevenció, per ajudar a entendre aquest fenomen tan complex de l'assetjament psicològic laboral, formar-nos entre tots, compartir talent, cuidar-nos entre nosaltres, no? Perquè els que assistim, no?, al malestar psicològic dels treballadors i treballadores, moltes vegades també ens hem de cuidar nosaltres mateixos. No, no és fàcil sostenir, contenir el dolor emocional de l'altre, i per tant doncs, aquesta comunitat també tindria aquest sentit, no?, de cuidar-nos també entre tots a l'hora que ens alimentem intel·lectualment respecte del tema. No? Bé, el que hem vingut a parlar és una mica de la nostra quotidianitat, el nostre dia a dia. Aprofito també per donar les gràcies a la Laia i a la Susana, que són membres també de l'equip de la unitat de protocol, que, com bé deia, doncs ara la responsabilitat recau en aquesta àrea, àrea de Bon Govern, dins d'aquesta Direcció General de Bon Govern i Innovació i Qualitat Democràtiques, però estem dins de Funció Pública. La història del protocol doncs, ve de fa anys enrere. El 2014 es va implantar aquest protocol amb unes eines i uns estris relacionats i associats. Com que el fenomen de l'assetjament, com tots els fenòmens psicològics, van canviant a mesura que la societat canvia, doncs el protocol també mereixia un rentat de cara, una actualització, i el març passat, el març del 2023, es va actualitzar el protocol amb unes mesures uns canvis importants que requeria la societat, que requeria el públic que nosaltres acollim, així com tècniques i instruments més nous, més novedosos, que la comunitat científica doncs, aplega per acostar-nos a aquest fenomen. No? Alhora que, deia abans el company, no?, el teletreball també ha variat i ha aportat nous factors psicosocials de risc. Bé, doncs també el teletreball ha composat noves formes d'assetjament, no?, com el ciberassetjament. Per tant, doncs, bé,
tot va canviant i, per tant, la patologia canvia, la manera d'assetjar també canvia, tots canviem, la manera de treballar canvia i, per tant, doncs, les nostres eines també han d'anar canviant en aquest sentit. Bé, es va crear el protocol bàsicament per tres objectius essencials. N'hi han de més específics, però avui no he vingut a parlar del protocol, però sí que per parlar de l'afectació psicològica, de l'assetjament psicològic laboral, haig de fer referència a la unitat de la qual formo part i de l'eina que, doncs bé, no?, que l'administració pública en aquest sentit va posar a disposició dels treballadors i de les treballadores. I vull fer una crida una mica optimista, no? Jo sé que hi ha moltes coses per fer i que hem d'avançar moltíssim. Estic d'acord amb Magda, no?, que ens deia al principi, no? Hem d'avançar molt més, això és un problema de tots i de més. Però jo crec que en les nostres possibilitats i dins de l'administració pública s'estan fent avenços molt importants, no? Nosaltres, per exemple, que treballem al districte administratiu, s'està vetllant molt per exemple, no?, formar-nos amb la nostra salut física, amb la nostra salut emocional, es munten tallers de mindfulness, de meditació, de ioga, ens animen a fer aquestes pautes actives, no?, d'estiraments i de més. És a dir, cada vegada es parla molt més, no?, i es fomenta molt més el fet de que puguem millorar en la nostra salut emocional, no? També tenim un horari flexible, no? Els treballadors i les treballadores que treballem a la Generalitat, que ens ha ajudat a conciliar la nostra, no?, faceta personal amb la professional. Bé, jo penso que l'administració també vetlla, no?, i intenta vetllar per la nostra salut. I què hem de fer més? Sí. Què hem d'invertir més? Segur. I això ho veiem també, no? Cada dia ho estem veient en les nostres files, que hi ha molta, molta casuística de malestar emocional i, per tant, tenim feina a fer, això segur, eh? Bé, com us deia, aquest compromís institucional, el protocol representa una voluntat ferma d'erradicar qualsevol tipus de violència, no? En Jordi parlava abans que hi havia tres grans factors que generen, emmalalteixen el treballador o treballadora, no? L'estrès laboral, no? El no poder compaginar vida personal amb aquest temps, no? Compaginar temps personal amb professional i la violència. Doncs bé, nosaltres ens ocupem d'aquesta violència i és voluntat de l'administració d'erradicar aquesta violència, prengui la forma que prengui, sexual, assetjament sexual i totes les seves derives, assetjament psicològic laboral, violència laboral, que es pot donar en un moment donat, però d'altíssima gravetat, el que podem rebre dels companys, el que podem rebre dels usuaris, no? Perquè, evidentment, això ho has deixat sobre la taula, no? Els docents, no?, ens expliquen moltes situacions amb els alumnes molt complexes, amb els pares dels alumnes molt complexes, els sanitaris també és un gran grup que atenem, que ens expliquen situacions molt difícils amb pacients i familiars de pacients. Bé, aquesta violència que també hem de tenir en compte. És una eina de prevenció. No només intervenim per investigar els casos d'assetjament psicològic laboral i procurar, doncs, evidentment, arribar al fons de la qüestió, què li passa a aquella persona, però què li passa a aquella persona dins de la seva unitat de treball. Què és el que l'ha fet trucar a la nostra porta per tenir la percepció de que està sent assetjada, psicològicament parlant, no? Per tant, l'assetjament no només és un tema individual, sinó també és un tema de context, d'unitat, d'equip de treball, de filosofia cultural de l'empresa, abraça moltes coses, no? La detecció i la resolució. Intentem ser constructius, constructives en els nostres informes, proposant mesures que impliquin, evidentment, el restabliment de la salut de les persones, això vagi per endavant, però també de la pròpia unitat que ha quedat tocada moltes vegades per aquestes situacions. Alhora que intentem veure i valorar els factors que han desencadenat aquesta situació perquè no es puguin tornar a repetir. Aquesta seria la nostra màxima, no? Que això no torni a passar mai més, no?
Per tant, també es tracta de definir qui fa què. Perquè de vegades és això de dir, no, això cap aquí, això cap allà, això a mi no em toca, això és que no tenim recursos i per tant, jo crec, com s'ha dit, que tots som agents de canvi, tots som agents de salut, tots. Des de quan comencem el dia i entrem per la porta i diem als guardes de seguretat, bon dia, no? Entrem a l'oficina, doncs més aviat amb un somriure, oblidant el que ens pugui passar a casa i no pagant-ho amb els companys i companyes, des de fixar-nos, no?, amb aquell company que surt d'una reunió una mica tocat, no?, i dir-li, ei, estàs bé? Va, fem un cafè, no? Jo vaig tenir la gran sort d'arribar a funció pública l'any 2019 en aquesta unitat i estrenar la UCI. Vaig tenir una entrada triomfal. I bé, quan vaig entomar la feina de responsable, ens van confinar, amb la qual cosa vaig haver d'aprendre a ser la responsable del protocol telemàticament, no? Però a mi el que em va passar molt important, no?, és que vaig ser molt ben acollida, no?, molt ajudada, molt compresa, no?, amb una situació que em va tocar viure d'altíssima gravetat, no? Vaig estar, us dic, a la UCI. Vaig estar sola, eh? Aquesta va ser la meva sort, vaig obrir la UCI jo i tenia els metges i infermeres per mi sola, no? Aquesta va ser la meva gran sort. Després van venir moltes altres persones, però sí, el desembre, gener del 2020, vaig ser la reina, diguem-ne, no? Per això que dèiem, no? És a dir, aquest suport emocional que tots, no?, trobem a vegades a faltar, no?, en els comandaments, no?, aquesta falta de sensibilitat, d'empatia davant de les problemàtiques. Allà on hi ha humans hi haurà conflictes, sempre, no? Però si ens mostrem sensibles i empàtics respecte als mateixos, la cosa ens aniria molt millor. Bé, unes dades. Carai, sí que teniu assetjaments, no? No. No, si no seríem una organització criminal organitzada. I es pot dir que tenim moltes sol·licituds. Sol·licituds de malestar. Quedeu-vos amb aquest tema. Sol·licituds de malestar. És veritat que tenim la responsabilitat de destriar aquest malestar, intentar classificar-lo, però no amb un ànim de fer diagnòstics, no?, i d'encasillar, sinó de comprendre aquell dolor, d'intentar empatitzar amb aquell dolor, intentar-li donar resposta. Aquesta és la gràcia, no? Fixeu-vos, l'any 2022 vam tenir 110 sol·licituds, de les quals vam admetre a tràmit, és a dir, es van investigar perquè vèiem que podrien ser indiciàries d'assetjament psicològic laboral 23. D'aquestes 23 investigacions, 9 van resultar indiciàries d'assetjament psicològic laboral. Faig èmfasi en la paraula indiciàries. D'acord? Som psicòlogues i, per tant, ens aproximem a les realitats psicològiques. Parlem en termes de compatibilitat, d'indicis, d'això és compatible amb, veiem situacions que siguin, no? Realment, l'única que pot dir que hi ha assetjament psicològic laboral és un jutge, una jutgessa. Per tant, nosaltres fem informes tècnics, emetem informes tècnics sota caràcters tècnics i criteris tècnics. Intentem esbrinar l'objectivitat d'aquests criteris, ser eficaces i eficients en això, no?, que no sigui fruit de l'arbitrarietat ni de la subjectivitat. Ens trobem, però, amb un fenomen que realment és complex de definir. Després entrarem. Veieu l'estadística de l'any 2023? Ens passem de 110 casos a 132 casos. Va en augment. Ja només el 2024 ja està força animat. Jo crec, m'aventuro a dir que anirem pujant, no? Per tant, són dades que, com veieu, coincideixen amb els companys antecedents a la meva ponència, no? Això va en augment, eh? El malestar emocional va en augment. Se li digui assetjament, se li digui estrès posttraumàtic, se li digui estrès laboral, se li digui burnout, se li digui
factors psicosocials que desenvolupen en riscos psicosocials reals, que generen sobretot molt estrès, molt trastorn adaptatiu amb sintomatologia ansiosa i depressiva. Això és el que més veiem habitualment. Bé, d'aquests 132 en vam acollir uns 20 com a possibles casos, i dels quals només un va quedar doncs, amb probabilitats en compatibilitat amb indicis d'assetjament psicològic laboral. Veieu que ens en queden 4 de pendents. Clar, hi ha alguns que van entrar doncs, el desembre, novembre del 2023. I què passa? Doncs que ens resten pendents d'investigació. Els farem, eh? Per entendre l'afectació emocional de l'assetjament psicològic laboral, hem de partir del coneixement de què és l'assetjament psicològic laboral, no? D'assetjaments, doncs n'hi poden haver-hi de molts tipus, no? Veiem que l'assetjament escolar o bullying, veiem l'assetjament immobiliari, no? Els que es poden fer la punyeta entre veïns, per exemple, no? I a nosaltres ens ha tocat estar a la unitat de l'assetjament psicològic laboral. Compartim coneixements i també intervenció amb els companys que porten també el protocol d'assetjament sexual per raó de gènere, expressió de gènere, que en aquest cas formem parelles psicojurídiques, ells són juristes i nosaltres com a psicòlegs els acompanyem. Estem dintre d'aquesta àrea de bon govern i per tant doncs, aquí estaria ubicat també la investigació de l'assetjament sexual. El primer que ens costa és trobar una definició que abraci un fenomen complex com és l'assetjament psicològic laboral. Si l'agafem des de la perspectiva individual, que és el que veiem, no? Doncs algú que pateix i algú que ataca. Llavors parlarem de diagnòstic, no? Parlarem de dictamen, parlarem de perfils. Si ens hi adrecem des de la perspectiva, per entendre el fenomen, des de l'organització, parlarem de riscos psicosocials. Si parlem des de la perspectiva relacional, és aquella anàlisi de les relacions entre les persones que fa que es passin unes certes línies, unes línies vermelles, que ja acosten a una dimensió que ja s'apropa més a l'assetjament i no a la relació de conflicte, per exemple, no? Per tant, necessitem una definició operativa que abraci totes les perspectives, no? I que totes elles simultàniament es vagin compaginant, no? Organització, persona afectada, persona implicada, les relacions que s'estableixen entre ells, etc. Per contestar les grans preguntes, no? De l'assetjament psicològic laboral, ens hem de preguntar, bàsicament, o hem de respondre a diferents interrogants. Què seria, doncs, els tipus de conductes hostils, no? No totes les conductes poden ser viscudes com a hostils, però hem d'intentar objectivar què és la conducta hostil, qui fa què. De vegades ens hem trobat amb sol·licituds de algú m'està enverinant l'entrepà. Algú. A l'assetjament psicològic laboral mai és anònim. Hi ha una persona directament relacionada amb el meu malestar i, per tant, ha de ser fàcilment identificable. D'acord? Poden haver-hi i sovint n'hi ha testimonis. Per tant, aquí també, en aquest qui, entraria la dimensió de persones que estan a la unitat i que estan vivint aquella situació relacional entre aquelles dues persones que, bé, que estableixen que s'està establint una relació de desequilibri, una relació de desigualtat, i per tant, aquí ja comencem a entrar en el terreny més de l'assetjament, també. Quan? Bé, la gran pregunta, no? L'Eyman parlava d'aquesta freqüència i durada de 6 mesos, freqüència setmanal, de 2 a la setmana... En fi, clar, això, mireu, hem vist casos que en 2 mesos, si no haguéssim aplicat mesures cautelars, jo no sé com hagués acabat allò. Però tenia una potencialitat de fer mal a la persona que ho patia de forma exponencial. Per tant, moltes vegades, el determinar un temps, 6, 2 mesos, 4 mesos, 5 mesos, 6 mesos, és complexa. El que volem entendre és que ha de ser un període perllongat. Un acte aïllat pot ser molt greu,
pot ser molt greu, però parlaríem de violència laboral i, per tant, també es preveu dins de l'EBEP una sanció relacionada amb una falta disciplinària perquè hi ha hagut un atac greu entre una persona envers l'altra, no? Recordo un cas d'educació en què una li va tirar les claus al cap a una altra i li va fer un trau, no? Això és violència laboral i, per tant, doncs, es tirarà endavant la investigació determinada per obrir un expedient disciplinari, en aquest cas, per una violència. Però en el cas de l'assetjament ha de ser un període perllongat, en el sentit que s'ha de trobar una persistència sense treva cap a l'altra persona d'un dany acumulat, d'acord? I de persistència per minar la salut de l'altre amb un propòsit, eliminar-lo, si pot ser. Aquesta és l'objectiu de l'assetjador o l'assetjadora. Com s'estableix això? Doncs hem d'estudiar les relacions que s'estableixen entre aquelles dues persones. Pot haver-hi una relació més formal de superioritat, més o menys jeràrquica i més o menys formal, com pot ser un comandament envers a un treballador o treballadora, o pot ser informal. Dono una dada, el que més veiem són assetjaments horitzontals entre companys. S'estableix una relació de superioritat bé, perquè aquella persona és més veterana a la unitat i en sap molt, i tothom ha de fer una mica el que diu perquè en sap molt, perquè porta més temps, perquè arrossega més persones senzillament i té més quòrum i té més poder, no? Per molts motius, no? Però hem d'estudiar aquestes relacions i com s'estableixen aquestes jerarquies, que no sempre són les que marca el nostre organigrama, sinó són jerarquies psicològiques, no? Aquí ens acostem una miqueta més. A on? Home, estudiem dins de l'àmbit laboral. Sí que és veritat que hi ha hagut sopars d'empresa que han acabat com el rosari de l'Aurora, eh? Es comença en un àmbit privat, moltes vegades, o algú que ha tingut una relació personal o fins i tot sentimental amb algú de la feina, i es trasllada en l'àmbit laboral. D'acord? Estudiem l'àmbit laboral, però també ens han arribat casos en què ha començat en l'àmbit privat i després s'ha fet extensiu en l'àmbit laboral. Per tant, la víctima encara se sent més acorralada, no? Allò que va començar en l'àmbit privat entre tu i jo, al final no? es converteix en un malson, perquè cada dia a la feina hi ha hagut una fuita d'allò personal a l'àmbit laboral i tot el que implica. Moltes víctimes ens pregunten, no? Per què jo? Per què a mi? Per què m'està passant això? Bueno, en qüestions de discriminació, perquè també és un protocol que parlem de l'assetjament psicològic laboral, però també té una coletilla final que posa i altres discriminacions, d'acord? Polítiques, color de pell, raça, idioma que parles, podem buscar molts motius, no? Però bàsicament el que més ens arriba són els assetjaments psicològics, en els quals no hi ha un per què. No hi ha un per què. Sovint comencen amb un període crític, amb un conflicte puntual, amb algun tipus de desavinença, i la cosa va increixendo. De vegades ni això. De vegades ni això. És a dir, deixis de preguntar el per què, perquè t'ha tocat, perquè amb tu puc i amb tu no, i d'alguna manera jo tinc una personalitat, doncs, que necessito, no?, a basar el meu poder sobre dels altres, senzillament és per això, i t'ha tocat. Vull dir, no busquis més motius, no? En aquest sentit, bé, recullo la definició que en el protocol la podeu veure, que és una definició que hem intentat, que vam intentar, no jo, un grup de treball de moltes persones, recollir tots aquests aspectes que us citava, no? És l'exposició
a conductes de violència psicològica dirigides de manera reiterada i prolongada en el temps, a una o més, el més habitual és a una persona concreta per part d'una o més persones, el més corrent és una, que actua des d'una posició de poder, el que em deia, no necessàriament jeràrquica, amb el propòsit o l'efecte de crear un entorn intimidador que pertorbi la vida laboral de la víctima. Aquesta violència, emmarcada en una relació laboral, implica tant un atemptat contra la dignitat de la persona com risc per la seva salut. És la situació més greu que podem patir dins de l'àmbit laboral, sens dubte, no? Perquè envaeix no només l'àrea personal, l'autoestima professional, sinó que això s'ho emporten a casa, no? La gran diferència d'un trastorn per estrès o un trastorn d'estrès posttraumàtic, que és el que se sol vincular en aquest tipus de situacions, és que quan les persones agafen una baixa o agafen les vacances, és igual, aquest estrès automàticament baixa. L'estrès posttraumàtic no. L'estrès posttraumàtic, estàs de baixa, però recordes aquella reunió, però recordes aquells fets, tens la cara de l'assetjador o de l'assetjadora, vas al pàrquing a buscar el cotxe, mires, et mostres hipervigilant, perquè penses que potser en algun moment, no?, aquesta ansietat anticipatòria és molt freqüent. Després hi entrarem en més detall. Bé, aquí no em voldria entretenir massa, no? Quan dèiem què et fa aquesta persona, no?, en com t'estàs sentint, no?, en quines actituds, quines conductes aquest senyor, aquesta senyora t'està perjudicant perquè arribis a percebre que t'està assetjant psicològicament. Nosaltres classifiquem aquestes conductes en diferents apartats, doncs a tipus organitzacional, per exemple, doncs, carregar-me de feina, no deixar-me ni anar al lavabo, no? És a dir, sobrecarregar aquella persona, o bé buidar-la. Buidar-la, no? És a dir, aquí existeixen diferents conductes. Lamentablement l'hem vist forces. N'hi ha més, però no vull entretenir-me aquí. Dirigides a les relacions socials de les persones, doncs, escolta, Magda, digue-li al Jordi que a les 8 vull l'informe i el Jordi està al costat. Vale? Invisibilitzo el Jordi i per ordre de tercers doncs, em dirigeixo a ell. O a ell. Això seria... Bé, i n'hi ha moltes més, dirigides a la vida personal i privada. Bé, estem moltes hores a la feina i al final acabem compartint coses personals, no? Coses que ens passen a casa, que ens preocupen i de més. Doncs bé, utilitzar-les. Utilitzar aquesta informació personal en forma de mofa o en forma de crítica. No, clar, és que els teus fills van malament en matemàtiques. No, si ja es veu que el teu no són els números. Què té a veure, no? Que sí, realment no són els números el meu, però ara barreges el que li passa a la meva filla en matemàtiques aquí, a l'àmbit laboral? Vale. Dirigides a les actituds de les persones, no? Mofar-se de la seva manera de vestir, de la seva manera de parlar, potser del seu estat físic, no? De la seva complexitat física. I després hi ha les més manifestes. I direu, però n'hi han de manifestes? O i tant. Hi ha gent que no es talla un pèl, que és al·lucinant, o sigui, realment al·lucinant. I fins i tot ho deixen per escrit. Al·lucinant. Sí. Aquesta violència física i verbal, físicament, en una reunió, una cadira volant, directament, un telèfon també, etcètera, etcètera, no? I... poden ser per acció o poden ser per omissió. No? Hi ha conductes com que requereixen més acció per part de l'assetjador o assetjadora o d'altres que per omissió poden fer igual o tant de mal. Bé, les trobareu a les eines i instruments que acompanyen el protocol amb més detall. Aquests elements que hem de tenir en compte quan estudiem una situació d'assetjament psicològic laboral, els he anat dient, però vaig matxacant amb el tema, d'acord? Aquesta persistència i repetició, la durada i la freqüència
no entesa tant, no ens enganxem tant en mesos, en dies, en hores, sinó amb aquesta acumulació d'ofenses, acumulació de dany o la potencial de fer dany per estar vivint aquesta situació, l'existència de pautes en les accions, no? I la seva diversitat. L'assetjador o l'assetjadora pot provar un mecanisme, no? Si no funciona, en prova un altre. El seu objectiu està clar, no? Si potser el fet d'invisibilitzar-te a tu fins i tot et va bé, no? I veu que amb això no fa pupa, doncs tractarà de fer mal amb altres tipus d'accions, no? Veiem una sistemàtica, veiem un patró sistemàtic d'ofenses, de danys, i va provant diferents tàctiques per fer-nos caure, per minar la salut, etc. Evidentment, ha d'haver-hi un risc a la salut, eh? En el sentit de que moltes persones, la gran majoria de persones que entrevistem, estan de baixa mèdica, habitualment per ansietat, per depressió, i els trobem en baixes llargues, bastant prolongades en el temps. D'alguna manera, doncs, això és el que us deia, no? O el que dèiem al principi, no ho deia jo, no? La salut mental ens costa molt car a tots, no? En un sentit emocional, però també com a país. Aquesta observació d'un escalat, no? No comença el primer dia aquí dalt, no. És una acumulació que es va sumant dia a dia, reunió, correu, trucada, WhatsApp, pim-pam, eh? És anar fent aquesta pujadeta en costa, eh? Aquesta existència de desequilibri de poder i aquesta intencionalitat i consciència de fer mal. Aquí hem estat durament criticades en el sentit de que hi ha persones que entenen que no sempre existeix intencionalitat, que a vegades es fa mal sense voler i que, per tant, això ja seria un assetjament. Per la nostra expertesa, veiem que hi ha clara intenció de fer mal a l'altre. Fins i tot hi ha hagut persones a la unitat, fins i tot comandaments, que li han dit: escolta, aquesta persona està patint, cessa en els teus correus, en el teu to de veu, vigila i mesura com parles a les persones, mesura't, mesura't, mesura't. Ni cas, i de forma impune, ha anat insistint, ha anat, i clar, s'ha sentit molt poderós o poderosa, perquè, és clar, li diuen: no li passa res, però ho segueix fent, no? Clar, perquè puede. L'assetjament passa perquè es pot. Si no, no passaria, no? Per nosaltres, els casos més fragrants que hem tingut a la unitat són aquells que sovint era aquest elefant que vèiem, no?, que ens mostraves, de hi ha un elefant, però ningú es mobilitza fins que arriba a la unitat de protocol, no? Llavors, clar, comences a parlar amb un, amb l'altre, amb testimonis. No, si això era de preveure. No, ui, això ja fa temps que dura. Com pot ser això, no? Com ha pogut passar això, no? Pocs casos, vull ser optimista, perquè realment no és la majoria de casos. No és la majoria de casos. Però, clar, quan en trobes un d'aquests, la veritat és que els que ens quedem estressats posttraumàticament som nosaltres, no? Perquè realment espanta. Bé, figures properes al mobbing, no? Dèiem, el que més veiem no són assetjaments. El que més veiem són situacions que generen estrès laboral. L'estrès laboral que em produeix una relació de conflicte, que és el nostre, diguéssim, trastorn més vist, diguem-ne, que manega la unitat. Sovint vam elaborar, també trobareu en el manual d'eines i tècniques que acompanyen el protocol, una llista no constitutiva de conductes d'assetjament, però que sí és important posar fil a l'agulla per resoldre-les, perquè de no ser així acabaran
desembocant, podrien desembocar, anem a utilitzar el condicional, podrien utilitzar, amb assetjament psicològic laboral. I aquí què veiem? Doncs veiem desencontres personals, professionals, desacords laborals. Comença perquè no estic d'acord amb la rotació de les guàrdies, perquè aquest metge em fa més, cobren més i jo no en faig tantes. Comença amb una discòrdia laboral i al final acaba amb una discòrdia relacional amb aquell comandament que decideix les guàrdies o amb aquell company que té més guàrdies. És que al final ja no saps on comença una cosa o l'altra. No? Clar, aquí té molt valor, no?, aquells departaments que inverteixen en la gestió i la resolució d'aquests conflictes. Agafar-los a temps, tenir estratègies i persones formades en resolució de conflictes, no només de mediació, perquè sembla que només existeixi la mediació, hi ha altres tècniques de resolució de conflictes, no? Però hi hem d'invertir, perquè realment és la reina de la generació d'estrès laboral, bàsicament els conflictes, no? També trobem una de les coses que més trobem és el fet de l'avaluació. El meu comandament m'ha avaluat, m'ha tret la bufanda, no m'ha avaluat bé, d'acord? Fins i tot, potser, m'ha obert un expedient disciplinari, bueno, ell no, ha fet la gestió per obrir-me en gestió disciplinària, m'està assetjant, d'acord? A veure, el fet de que hi hagin comandaments, que hi hagin persones que ens supervisen, que hi hagin persones que ens han de fer una crítica, entenc que constructiva, entenc que amb uns límits de la comunicació i del bon lideratge i de la bona gestió de grup humà perquè millorem, perquè fem millor la nostra feina, no necessàriament és assetjament psicològic laboral, no? És que em demanen justificants quan vaig al metge, a mi també. No, és que això no s'havia demanat mai. A la meva unitat això no havia passat mai, ja, però és que abans no es feia bé. Ara, si t'ho demanen, doncs ho has de fer. No, és que no em deixen menjar a les classes. Bueno, és que hi ha una normativa que diu que no es pot menjar a les classes. Si ell ho compleix, la Susana ho compleix, el Ricard ho compleix, tu per què no ho has de complir? Perdó. D'acord? Passa el temps volant, eh? No, t'ho comparteixo, sí. Passa el temps volant. Clar, ens trobem en situacions de molt conflicte, que generen molt malestar, que emmalalteixen a les persones. És a dir, no estic traient, enteneu-me, importància en aquest tipus de situacions. Però crec que hem de ser capaços de detectar-les i de resoldre-les abans que vagin a més. En època de pandèmia, sobretot, si us heu fixat en les nostres estadístiques, sanitaris i docents són els nostres clients més potencials. Ho diu la literatura, realment són els dos departaments que més ens ocupen. En l'època de pandèmia, i sobretot en l'oleatge posterior de la pandèmia, ens vam trobar molts col·lectius amb el síndrome d'esgotament, no? D'estar molt cremat realment de la feina. No? Jornades maratonianes, venien d'una pandèmia, venien de veure situacions molt traumàtiques, docents que veien la realitat dels alumnes, no? Quan es connectaven amb els alumnes, veien l'escenari familiar que tenien, molt dur, moltes vegades, els propis sanitaris, no? Que veien morir a 3 i 4 persones de la mateixa família, per exemple, no? És a dir, tot això va generar un estrès posttraumàtic i aquesta sensació, no?, de dir, és que estic cremat, vull deixar de ser metge, no? Dediquem-nos amb això, no? I la institució m'està assetjant. Bueno, no, la institució t'ha de cuidar. L'assetjament és una altra cosa. El que t'ha passat a tu, jo ho contextualitzo en una situació de sobrecàrrega, de fatiga crònica extrema, i no m'estranya que vulguis deixar la professió. És que ho entenc perfectament, no?
Què més? Bueno, en Jordi ha parlat, no?, d'aquests factors psicosocials que poden desenvolupar-se en riscos psicosocials. Jo vinc del món forense i del món clínic, per tant, escolteu-lo amb ell, que en sap molt més que jo a nivell de prevenció. Ho veiem. És a dir, la qualitat del lideratge, l'organització de la unitat, els fluxos de la informació, els conflictes de rol que moltes vegades es tenen perquè no està ben definit qui fa què. Moltes vegades, no?, aquest promoure certa arbitrarietat en què amb un li deixen perquè ho ha fet tota la vida, amb l'altre no, les injustícies socials, no?, la poca previsió en la feina, i la mala gestió de tot això, no?, provoca molts conflictes que molts d'ells doncs, acaben propiciant algunes situacions d'assetjament. No dic que totes, però serien factors que poden predisposar, d'acord? Deixem-ho així. He parlat llargament d'aquest estrès, aquest home que està ben agobiat, no?, ja s'ha anat dient. La clínica, les persones que hem vist que han patit una situació indiciària d'assetjament psicològic laboral desenvolupen aquest estrès posttraumàtic, aquests records intrusius, involuntaris, moltes vegades en format d'imatge, que s'anomenen flashbacks, no?, en els moments més inesperats, molts malsons recurrents, moltes vegades, molt pertorbadors, patiment emocional i físic. La persona es queda bloquejada sovint, moltes vegades, no?, veu el seu antic agressor i empalideix, es queda paralitzat, fins i tot físicament. No pot fer front a aquest estrès que li genera aquesta persona, no? L'estrès és bo fins que et bloqueja l'estrès o fins que et bloqueja la por, no? És aquesta por extrema que et deixa sense reacció. O la insensibilitat, persones que es queden com ameves, diguem-ne, incapaces de fer front a la seva realitat. Aquesta hipervigilància que he fet també, aquest estar hiperalerta, moltes vegades la culpa. La vergonya, també. Moltes persones ens arriben a la unitat després d'anys de patir aquestes situacions perquè els hi fa vergonya dir que els hi ha passat amb elles. I reconèixer, i això té a veure també amb aquest estigma, no?, de reconèixer que hem passat, que estem passant una situació precària de salut mental, no sempre és fàcil per al propi individu, no?, perquè tenim aquesta por, no?, de dir el que ens passa. Aquesta inversió de locus de control. Què he fet? Què hauré fet jo per causar això? Sempre es pregunten com si la responsabilitat fos d'elles i d'ells, no? Aquesta inversió. No, tu no has fet res, no? És ell, no?, en tot cas, que és un sàdic, Déu o sàdica, diguem-ne. Sí, també veiem, no?, aquest estat agèntic, no? És a dir, això pot estar passant a ulls de moltes persones a la unitat, però la gent sovint mira cap a una altra banda, obeïm, fins i tot la víctima, arriba a fer coses que ni es pensava que podria fer per intentar revertir la situació. I no se n'en surt, no se n'en surt. No? Se li demana una i una altra vegada un informe i el fa una i una altra vegada i no serveix de res. Però obeeix per poder escapar de la situació, però no se n'en surt. Evidentment, el tractament d'aquestes persones ha de ser per una banda psicològica, per una banda també a nivell mèdic, moltes vegades. Veiem persones amb crisis d'hipertensió, amb dolors musculoesquelètics que es queden clavades, no?, que estan problemes digestius. Bé, hi ha una vessant que ataca la psicosomàtica. Després la vessant social, és a dir, l'altre dia entrevistàvem a una persona que diu, el primer que em pregunta el meu fill quan arribo a casa és què t'ha fet el tal? És a dir, tota la família, fills inclosos, marits, mullers, parelles, no?, ens pregunten què t'ha passat avui amb aquest. No? Tothom està hiperalerta amb el dolor que estàs sentint amb el que estàs treballant. No? També hi ha una clínica
com dèiem, no? De la unitat en què passen aquestes coses, no? Aquest enrariment del clima laboral, es queda tot estrany, tot rar, es disminueix el rendiment laboral. Moltes vegades la unitat en va plena de rumors, xafarderies, ei, que ha presentat la sol·licitud, que tal, que qual, que no sé què. Total, que al final també allà es crea una situació de rumorologia, de, no? Que, no, que està impedint d'alguna manera que siguem, que rendim amb normalitat, no? La sinistralitat, que ja han parlat els meus companys, les despeses d'assistència que ens comporta a tots com a país, la pèrdua de treballadors i de talents, perquè la gran majoria acaben canviant de feina. I mira, saps què? Em vaig. I per tant, aquella unitat també perd un talent, també perd una persona, i tots perdem, en realitat, no? Aquests, a mi m'agrada molt parlar en qualsevol aproximació d'àmbit psicològic, quins factors predisposen, quins factors precipiten i quins factors mantenen qualsevol patologia. En el cas de l'assetjament psicològic laboral no és diferent i m'ajuda a entendre per què s'està donant aquella situació. Per una banda, els factors que predisposen, n'ha parlat també anteriorment el meu company, d'acord, doncs aquest lideratge amb estil comunicatiu mancat d'habilitats socials, ja sigui per rigidesa, per evitació, hi ha gent que diu, no, jo no faig reunions. No en faig. Perquè tothom es baralla i tal, jo no en faig de reunions, no? O al contrari, no? Gent que fa unes reunions però que no es pot dir ni mu, que tothom ha d'estar callat, que és d'una rigidesa extrema, no? I pobre de tu que diguis una cosa contrària a les meves idees, Aquestes càrregues de treball mal repartides, la manca de claretat de les funcions, per tant, tots aquests factors psicosocials que es referia el Jordi, que estan mal gestionats. D'existir, existeixen. I sempre existiran, però si no es porten com s'han de portar, precipiten, val? Predisposen, disculpeu. Factors que precipiten, el Covid, un gran, és un exemple claríssim, no? Moments de fragilitat personal, tots estem a tope? Sempre? No. No? Si passem per una malaltia, si se'ns ha mort un familiar, si estem malalts perquè agafem una malaltia greu o important, per nosaltres és igual, sigui quina sigui, poden precipitar moments de major estrès, de major vulnerabilitat per patir un assetjament psicològic laboral. I els factors que mantenen, bueno, si es fan avaluacions de risc psicosocial, ens diuen les mesures i no les apliquem, doncs estarem mantenint la situació in memoriam, no? És a dir, quan ens diuen els tècnics i tècniques, mira, hem detectat això, s'han de fer canvis, hem de fer això, formació, fem-ho, no? Fem-ho. Si una persona no compleix les normes en detriment d'altres que sí que les compleixen, que hi ha una injustícia de tracte, etc., home, doncs tu com a comandament fes justícia, no? És a dir, no? Bé, l'arbitrarietat amb les directrius, no? Farien mantenir aquestes situacions. El tractament de les organitzacions, segur que vosaltres en sabeu més que jo, en quant a elaborar, doncs, això, no? Estratègies de sensibilització, sí? A difondre informació a través de les intranets i altres mitjans, evidentment, elaborar estudis per conèixer la incidència d'aquest tipus de conductes, habilitar recursos diversificats per a la resolució precoç. Aquesta eina preventiva, si invertim en prevenció, no haurem d'invertir tant posteriorment. Quedem a la vostra disposició, teniu aquí la nostra bústia, per qualsevol dubte, suggeriment, pregunta, el que voleu formular-nos. Moltes gràcies. Gràcies, Eugènia, per aquest aprofundiment tan intens que has fet sobre l'impacte psicològic de l'assetjament i per portar-lo més al nostre camp i al nostre abast. Gràcies. A tu. Només queda ja el darrer bloc d'aquesta jornada. Demano a les organitzacions sindicals, a comissions, UGT i IAC, que estan per aquí, que pugin i compartirem taula. És la taula tradicional.
amb els agents socials. Bé, com deia, ara toca la taula rodona amb les organitzacions sindicals que estan representades a la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals de la Generalitat. I m'acompanyen en aquesta taula rodona, començo pel final, el Fernando Cobano, responsable de Salut, Seguretat i Salut Laboral del sector de salut i serveis sociosanitaris d'UGT, Serveis Públics de Catalunya, amb la Judit Vidal, responsable de Salut Laboral d'USTEC-IAC, i amb la Carme Rodríguez, responsable de Salut Laboral del sector de la pública de la Federació d'Educació de Comissions Obreres. Correcte? Molt bé. L'altre dia parlàvem de com podíem dinamitzar aquesta taula i vam pensar que podíem tractar una mica el que ha començat a introduir la secretària d'Administració i Funció Pública, no? Que seria parlar sobre els diferents nivells de prevenció, no? La prevenció primària, la prevenció secundària i la prevenció terciària. La primària és aquella que es dedica sobretot a la gestió dels riscs psicosocials i promou doncs, el benestar i la salut a les organitzacions. No? En aquest respecte, no? Us plantejo ja directament què opineu sobre la gestió d'aquests riscs psicosocials i la promoció de la salut doncs, a la nostra administració. No hi ha una ordre, no sé com voleu començar, si us passo paraula. Jo mateixa. Pues venga. Doncs, bon dia, espero no anar ja a saco. Vinga, la prevenció primària, com sabeu, és conèixer les característiques, les causes en origen de la incapacitat i de lo que és la salut mental, d'aquestes malalties relacionades amb la salut mental. Per tant, mesures d'actuació per evitar aquesta pèrdua de capacitats. Llavors, evitar, quan diem la paraula evitar, estem parlant de prevenció. Prevenció ideal en origen i, si no, doncs, minimitzant el risc psicosocial. Àmbits d'actuació de la prevenció primària. Bueno, pertoca el Servei de Prevenció de Riscos Laborals amb unes actuacions, accions primerenques, amb una promoció, amb una vigilància de la salut i amb una millora de les condicions laborals i implementant estratègies polítiques. Parlem de lo que és el Pla Nacional de Salut Mental. Com vaig comentar en la meva paritària, i aquí ja ho faig doncs, d'una manera molt més global, cal extrapolar i adequar aquest pla, aquest document genèric en si, a lo que és a la realitat de cada departament, fent una anàlisi quantitatiu i qualitatiu de tots els usuaris. Per tant, una perspectiva global i integral d'usuaris de tots aquests serveis públics, val? Amb dades objectives, amb dades reals, amb baixes per depressió, per ansietat, per fatiga mental, per estrès, totes aquelles persones que marxen del centre de treball perquè no hi estan a gust, totes aquelles persones que abandonen la professió, alerta, i amb totes aquestes dades tindrem un input, respostes per abordar totes aquestes necessitats amb salut mental que afecten als treballadors i treballadores. Anàlisis dels factors de riscos psicosocials, sobrecàrrega, doble presència, participació, etc. Preferentment, Comissions Obreres amb el mètode PSQCAT 21. Preferentment. Per què? Perquè és un mètode participatiu. Per què? Perquè l'utilitza l'autoritat laboral. Per què? Doncs perquè l'utilitzen tots els departaments excepte el Departament d'Educació. Per tant, ho llanço, ja ho he llançat moltes vegades. Factors de riscos psicosocials íntimament relacionats amb l'organització del centre de treball i íntimament relacionats amb el que és el lideratge, l'estil de lideratge. Ja ho ha parlat l'Eugènia. Feta l'avaluació de riscos, evidentment, doncs, cal pactar amb el comitè, amb la participació de tots els agents, doncs les mesures preventives, mesures correctores i, evidentment, fer el seguiment, perquè si ho deixem al calaix no serveix de res. Pandèmia, ja n'hem parlat, ha hagut un augment significatiu de lo que és les malalties en relació a la salut mental i totes aquelles persones que les patien, ha hagut encara un increment, un augment en la seva gravetat.
Generalitat, parlant de la Generalitat, administració, pensem que s'han de desenvolupar polítiques de sensibilització, detecció, prevenció i actuació en quant a les patologies o malalties relacionades amb la salut mental. Bàsic. I jo vull introduir una cosa aquí, un concepte. Benestar emocional. Benestar emocional. Íntimament lligat. Per tots els treballadors i treballadores. Desenvolupar també polítiques per entorns segurs. Per què? Perquè cada vegada són més les agressions que patim dels usuaris, als professionals. Aquí hi ha d'haver una implementació urgent de mesures coordinades doncs, amb tots els departaments i tots els serveis públics. Perquè si no, els treballadors i treballadores ens sentim absolutament desprotegits i s'ha de posar fil a l'agulla. I acabo. Que és la inversió i és la clau i és directament proporcional a més inversió, més recursos, a més recursos, més salut mental i més benestar emocional. Aquesta és la capacitat, aquesta és la finalitat, amb una perspectiva integral. Aquesta seria més o menys l'abordatge de la prevenció primària. Molt bé, doncs continuo jo, si us sembla. S'han dit moltes coses ja en aquesta jornada avui. El que ha quedat clar és que els factors de risc estan íntimament relacionats amb les condicions laborals, que unes males condicions laborals generen doncs, un malestar emocional, un increment de l'estrès, que aquest estrès, si a més és agut o és crònic, afectarà a la salut de la persona treballadora, i per tant també és un detonant molt clar de possibles malalties mentals. Jo parlaré, em centraré una mica més amb aquests factors de risc en el Departament d'Educació, que és en l'àmbit que jo més conec perquè és on jo estic. Tenim diferents factors de risc. Principalment els centraré amb la sobrecàrrega de feina, a través de les avaluacions de riscos psicosocials, sempre aquest indicador de sobrecàrrega de feina i manca de temps surt en vermell. Al final sí que es proposen, com ha dit la meva companya, unes mesures, unes estratègies d'intervenció, evidentment, que aquestes estratègies és important que s'apliquin perquè funcionin, si no s'apliquen, evidentment, no serviran per res, però aquestes estratègies es centren molt en la persona, és a dir, en com la persona millora la seva organització de la feina, del temps, però no es centren en les demandes de l'administració, que són demandes cada cop més elevades degut a aquests riscos, aquests reptes educatius cada cop més ambiciosos que tenim, i tot això en un escenari de manca de recursos, tant humans com materials, i d'unes ràtios molt elevades, com les que tenim a les aules, i també d'una càrrega burocràtica important. Aquestes avaluacions de riscos psicosocials haurien de ser a nivell preventiu. Estem parlant de prevenció primària. Però moltes vegades es porten a terme doncs quan ja hem detectat que en algun centre doncs està passant alguna cosa. Llavors, és quan s'intenta aplicar aquesta avaluació. Immediatament no. Per què? Doncs perquè tenim una llarga llista de demandes i pocs tècnics de prevenció de riscos laborals en els diferents serveis territorials. Tampoc és un mètode que sigui molt àgil, per tant, porta el seu temps. I tornem a confluir amb el mateix problema, és la manca de recursos. Val? Un altre dels factors de risc són també els conflictes interpersonals. Aquest nivell d'estrès, aquestes situacions tenses que es viuen a la feina, doncs acaba provocant doncs, més conflictes interpersonals. Qui els ha de resoldre? Doncs en principi seria la direcció del centre. Estan capacitats? Estan formats per poder-ho fer? No. Val?
Què fem llavors? A on ho derivem? Doncs no tenim res. Tenim aquest protocol de funció pública, d'assetjament, però aquesta no és la via. Justament ahir ho parlàvem amb l'Eugènia. Què fem? Us ho derivem? Perquè veiem clarament que és un conflicte interpersonal, però és que no tenim una altra opció. Almenys si us arriba a vosaltres, doncs analitzareu el tema i fareu una proposta de mesures. Però clar, ella em deia no, clar, vull dir que anem a sobrecarregar aquesta via? No, perquè aquests protocols són molt específics. Ja ho ha explicat ella, no? De casos, casuístiques molt clares d'assetjament. I nosaltres el que tenim són conflictes interpersonals. Però no tenim ni cap organisme que ens, o entitat que ens acompanyi, no? Amb resolució de conflictes, amb mediació. Tampoc tenim el protocol de conflictes. És un protocol que estem esperant, però que no arriba. Per tant, al final, tot això va generant un mal clima laboral i no es resolen, i sí que poden aquests conflictes acabar amb assetjament o problemes mentals, perquè cada cop veiem que n'hi ha més persones de baixa per temes d'ansietat, depressió. És un problema important. Després també tenim un malestar bastant generalitzat amb el decret de plantilles. Què passa? Doncs que les persones depenen de que moltes vegades de que la direcció la reclami per poder continuar i assegurar que l'any següent doncs tindran feina. Què passa? A vegades es produeix, no sempre, a vegades, un abús de poder. Què passa? No és gratuït aquest abús de poder, eh? És perquè no hi ha recursos, és que tornem al mateix, no hi ha recursos. Moltes vegades els demana, pots fer guàrdies que no tenim personal, fan més guàrdies les que toquen, assumeixen tasques que no els hi pertoca, potser. Per què? Doncs per por a no ser reclamats l'any següent. Això crea molt neguit, molt malestar amb el personal treballador. I finalment la violència als centres. Cada cop n'hi ha un increment més elevat, és cada cop hi ha més violència, més situacions d'agressió, d'agressivitat en els centres, principalment de part de l'alumnat cap al professorat o al personal de suport educatiu. Moltes vegades no hi ha conseqüències, o pràcticament no hi ha conseqüències, no? En aquestes situacions estem parlant d'amenaces, d'intimidacions, d'actituds desafiants, d'insults, inclús de llançament d'objectes. A vegades dius, mira, li he esquivat i no ha passat res, no? I això queda en que no ha passat res. L'altre dia em comentava un docent, mira, potser millor no haver-me apartat, que almenys hagués sigut accident laboral, no? Perquè què fem amb això? Val? Vull dir, aquí tenim un seriós problema. Si no hi ha conseqüències, això està empoderant a l'alumnat, està reforçant aquesta conducta, està fent que els altres alumnes potser veuen un benefici social, no? en aquest tipus de conductes, i s'hi sumen, i cada cop va més en augment. No tenim cap protocol. No tenim cap protocol que permeti registrar aquests incidents que estan passant, que no arriben a ser accidents laborals, però que queden en que no es comptabilitzen. Com no es comptabilitzen, sembla que no passi. I si no passa, no es veu, no s'evidencia la necessitat de recursos. Per tant, doncs aquí estem en aquesta situació de no, això no està passant, sí està passant. I això s'ha de registrar d'alguna manera. Fins aquí. Gràcies. Bon dia a tothom. Jo m'agradaria agafar unes paraules de la senyora Casamitjana, que ha dit unificació de criteris. Això és el que ens fa falta, perquè no pot ser que dintre de la nostra organització tinguem departaments i que cadascú jugui amb la seva pilota. El problema és que el tema d'intentar gestionar tots els riscos psicosocials de diferents maneres no és eficient. Tenim eines, ho ha comentat la companyera de comissions, les avaluacions de riscos psicosocials, el PSQCAT 2.1. És un mètode que està molt bé. Està molt bé fins que no descobrim un altre que sigui millor. D'acord? L'apliquem.
Hi ha vegades que es triga més o es triga menys, com deien elles, també és veritat, però ens dona uns resultats, ens dona una visió de l'entorn de treball en el que estem ficant aquella eina a funcionar. I què passa? Que ens determina quins riscos psicosocials s'estan manifestant. I ara ve el problema, perquè això ho fa el servei de prevenció. D'acord? Els serveis de prevenció ho fan els tècnics, no? Amb l'ajuda de col·laboradors, etc etc. Fan el seu informe de conclusions, proposen les medides correctores o preventives i això passa a les direccions. Què passa quan arriba a les direccions? Que com els serveis de prevenció són un òrgan tècnic i consultiu, no tenen opció vinculant als seus informes, amb la qual la direcció pot optar per dir, bueno, aplico les mesures o bueno, m'espero aplicar a veure si això s'arregla sol. Cosa que normalment no passa i hem vist moltes vegades que aquestes avaluacions de riscos psicosocials, quan es tornen a repetir al cap d'un, dos, tres, quatre anys, tornen a tenir els mateixos ítems en vermell. Què vol dir això? Que si tenim problemes de benestar emocional ja fa quatre anys i els seguim tenint quatre anys després, tot això ens pot generar malalties i trastorns mentals amb els treballadors, que a més s'han anat acumulant, el que dèiem abans, no? Abans es parlava de l'assetjament, un procés acumulatiu, etcètera, etcètera. Doncs això és el mateix. Si aquests riscos psicosocials que es determinen amb una primera investigació no es tracten, tots aquests riscos són generadors relacionats amb l'organització de la feina i els llocs de treball que van generant a poc aquests trastorns mentals amb els treballadors, que potser alguns els puguin gestionar millor i altres no. Però el problema que és que la majoria de vegades no s'acaben de gestionar i, a més, no tenen els recursos suficients o estan mal gestionats, ojo, per poder assumir la capacitat de respondre a les necessitats que tenen aquests treballadors. Ja ho deia obertament en la seva intervenció. Hem anat a empreses que ens han dit no, no, aquí no fa falta que mireu perquè no tenim problemes de salut mental amb els treballadors. És curiós, jo no crec que no hi hagi cap empresa que algun treballador no tingui ja malestar emocional, no? La primera fase de per arribar a desenvolupar una malaltia mental. I una altra dada important que he vist a les vostres estadístiques, al vostre informe, és que els homes han consultat el servei de prevenció quan han tingut un problema de salut mental amb un 0%. O sigui, cap home ha anat, segons els vostres estudis, a preguntar als serveis de prevenció què puc fer. El tant per cent de dones tampoc és que sigui la panacea, no és massa alt, però vull dir, ens trobem amb una cosa que dius, no, llavors què vol dir que això? Que el treballador o no es fia o no sap que aquells senyors que tenen allà les unitats de prevenció li poden assessorar o és que no estan informats del problema que tenen i que poden recórrer a aquest servei per gestionar aquests problemes. Llavors és un 1+1+1+1 i acabem tenint el problema que tenim amb la salut mental als llocs de treball, que són problemes que es van cronificant amb el temps i que des de les organitzacions i des de la nostra, en principi, i des dels directors i persones que tenen poder per gestionar-ho, s'està fent una mala gestió de la salut mental dels treballadors, a excepció de departaments concrets, com explicava l'Eugènia, no? Que en el seu departament, doncs, escolta, fem fitness, podem canviar l'horari, podem gestionar el temps de treball, etc etc. Però és que això no passa a tota l'organització. Per tant, el que dèiem al principi, unificar criteris. Tenim que mirar d'aplicar les mateixes mesures de millora de la salut mental dels treballadors de l'organització a tot l'àmbit de l'organització, no només a algun sector. Gràcies. Gràcies als tres. Veig que heu apuntat bé, primer heu estat presents a la xerrada i heu recollit el que s'ha dit des del Pla Nacional de Salut Mental i la necessitat d'implementar-ho, no? Però també des d'obertament o altres. No? Heu tocat el tema de recursos, heu parlat d'intensificar doncs, aquesta tasca de vigilància, de promoció de la salut laboral, els factors de risc i també
la gestió de risc social i sobretot heu fet esment explícit a que serà la gestió del conflicte relacional i també la necessitat d'implantar les mesures preventives que una vegada doncs, els serveis de prevenció detecten doncs, que s'acabin implantant de manera efectiva. Això seria pel que fa a la primera part, que havíem dit, gestió del risc psicosocial i la promoció de la salut. La segona part era relativa a la prevenció secundària, o sigui, quan ha fallat tot l'anterior, no? Què passa, no? Què ens trobem, no? Quan hem perdut aquesta capacitat per treballar, no? És ja responsabilitat de les mútues de col·laboradores de l'administració, les que tenen la responsabilitat de l'atenció assistencial en aquests àmbits, no? I bueno, us volia preguntar a què respecte. Hi ha altres autoritats que intervenen, l'ICAM, la Inspecció Mèdica, l'Institut Nacional de Seguretat Social, etc. No? Però bueno, aquest seria el plantejament sobre la prevenció secundària, no? I quines inquietuds teniu al respecte. Comencem al revés? O... Vinga, sí, em sembla bé. Bueno, pues, torno a xerrar. Bé, a veure, aquí tenim un problema molt greu. Primer, el que hem dit abans amb l'estadística que havien fet els companys, un 0% de treballadors homes del seu estudi que van al servei de prevenció per dir, escolta, necessito ajuda, estic passant un procés mental, d'acord? Li direm procés perquè potser no arribi amb una malaltia mental, sinó que estigui començant a l'escalat, vale? El servei de prevenció pot fer una cosa, pot fer un informe dient aquest senyor té aquest problema i, sobretot, pot estar relacionat amb la feina, d'acord? Llavors això, en principi, hauria de ser un accident laboral. Arribem a la mútua i què passa? Que la mútua diu que no, que això ja ho portava d'abans. Amb la qual cosa, el treballador o treballadora que acaba fent anar-se'n al metge de capçalera i agafar una baixa, una IT comú. Amb la qual cosa, ja hem perdut la pista d'aquest senyor o aquesta senyora, vale? Perquè el tractarà el metge de capçalera i la unitat de prevenció s'ha de s'entén una mica perquè ja no és un accident laboral. Jo he trobat a faltar que en la intervenció de Cepello ens donessin les eines que necessitem per dir, escolteu, si un treballador o una treballadora va a la UBP dient que té un problema de salut mental i la mateixa UBP o la mateixa unitat de prevenció li diu, escolti, vostè té un problema de salut mental, però a més és que està relacionat amb la feina. Per què les mútues es desentenen? Perquè en el 99% dels casos està clar que la mútua no accepta com una contingència laboral el fet de que un treballador o una treballadora pateixi una malaltia mental. Amb la qual cosa, tornem a lo mateix. El malalt acaba amb el Sistema Nacional de Salut, amb el Sistema de Seguretat Social, el qual té molt limitades les seves capacitats de resposta, sobretot amb salut mental, ho hem vist amb les intervencions dels ponents anteriors, i el problema més gran és que, clar, no tenim més ajuda, més enllà del seu metge de capçalera, perquè evidentment no demanem ja una visita amb un psiquiatre, perquè això ja és un especialista, el tindran que derivar, etc etc. Cert que tenim organitzacions com els companys que hem dit abans, o com Galatea amb l'àmbit sanitari, d'acord, que sí que podem dir, escolta, tenim una sortida perquè aquests senyors ens poden ajudar, no? I està molt ben muntat a través d'uns formularis a la web amb els quals tens accés lliure, que pots en plan a unes respostes determinades, a unes preguntes determinades, et diuen aproximadament què és el que necessites. Si necessites doncs, consultar amb algú a través d'una trucada telefònica, si necessites dirigir-te a algun professional especial. Però, clar, el problema més gordo és que això seguirà sent una IT comú, no un accident laboral. I això és una lluita que des dels sindicats fa molt temps que tenim i que voldríem saber, això, no? Llanço la pregunta, que contesti qui vulgui, què passa amb les mútues i les seves respostes quan els informes de les unitats de prevenció diuen que aquella malaltia mental que està patint aquest treballador o aquella treballadora és per culpa de la feina.
jo agafo el fil del Fernando. Evidentment, la manifestació d'una malaltia mental sempre té un detonant. Sempre hi ha un factor que desencadena per primera vegada o desencadena una recaiguda. Per tant, si aquell fet laboral està provocant una recaiguda amb un trastorn d'ansietat, aquí entenem que està empitjorant la seva salut. El fet que tingui una malaltia mental no vol dir que no pugui treballar en unes condicions saludables. Si a la feina, per una situació, per un conflicte, per un estrès, això provoca una crisi d'ansietat i una recaiguda amb un trastorn d'ansietat, això està clar que el detonant ha estat una situació a la feina. Per tant, aquí n'hi ha una vinculació clara. En temes físics és molt clar, no? Si tu caus per l'escala i et trenques la cama, doncs és molt evident. Amb els temes de salut mental, doncs aquí sí que hauríem de fer una revisió de tot això. Perquè no és el mateix si aquesta persona arriba un moment que se l'ha d'invalidar perquè no pot seguir treballant. I depenent, com jo ara, per exemple, tinc un cas d'una persona amb 40 anys, una incapacitat permanent no és el mateix per accident laboral que per una contingència comuna. Val? I quan realment hi ha aquesta vinculació, aquesta correlació clara. Penso que aquí sí que hauríem de fer una revisió i és important fer-la i en aquesta jornada penso que és el lloc on això s'ha de dir. També amb les malalties professionals. A vegades, doncs nosaltres, per exemple, a educació només tenim reconeguda la malaltia professional per nòduls, però n'hi ha altres trastorns de la veu, altres problemes amb cordes vocals, amb... I què passa? Doncs que aquestes persones potser ja no poden seguir treballant i també les incapaciten. El mateix que l'accident laboral no és el mateix una incapacitat per malaltia professional doncs que per accident laboral. Després també ens trobem que bueno, moltes persones estan amb una baixa de llarga durada i arriba un moment que aquesta baixa arriba al seu temps màxim, no? I li donen l'alta, sense ni siquiera un reconeixement. I això passa, i aquella persona ha d'anar a treballar. Com estem cuidant la salut d'aquesta persona? Sobretot això passa amb malalties mentals, perquè moltes vegades són malalties que no s'entenen. No s'entenen, o sigui, aquesta persona està deprimida. Bueno, està deprimida, ja se li passarà. Val? Si a vegades no ho entenen ni els propis familiars, és que no li posa voluntat, no. Primer hem de consciència i saber què és aquesta malaltia. I si realment aquella persona es pot tornar a incorporar a la feina o no. I si s'incorpora, que això ja ho parlarem ara en el tercer bloc, que és la prevenció terciària, en quines condicions la incorporem. Però el que no podem fer és donar d'alta amb una persona que no està bé i si, ni tan sols l'hem fet una valoració de com està. Val? Val, jo crec que... i després volia comentar el tema del suport psicològic. A Sanitat tenen aquest organisme, Galatea, doncs que sí que tenen aquest acompanyament. Nosaltres a Educació no ho tenim. Aquest any, i ho agraïm moltíssim, s'ha contractat un servei de suport psicològic, de suport o d'acompanyament emocional o psicològic, però és un contracte extern pel 2024, de moment, com si fos una prova pilot, a veure què passa. No és una prova... Nosaltres necessitem... N'hi ha un nivell d'estrès altíssim a Educació, n'hi ha un nivell de baixes per aquests motius molt elevat i cada cop més necessitem aquest organisme, però dintre del departament, no una contractació externa per un any, sinó que... I no només perquè està orientat a les persones que... han iniciat un protocol d'assetjament i en aquest protocol doncs, al final s'ha vist que no hi havia indicis, però que aquesta persona té un problema, té un conflicte, llavors se li dona aquest acompanyament, però no qualsevol persona treballadora del Departament d'Educació el pot utilitzar. Només seria derivat. Per tant, penso que això és important també reivindicar-ho i pensar que això també nosaltres ho necessitem. Gràcies. Sí, no? Vinga.
Doncs parlem de la prevenció secundària, no? I anem directament a lo que és les mútues col·laboradores. Bé, nosaltres pensem que ha d'haver un canvi radical en la seva gestió, això és inviable. Sabem que són super reticents a donar la baixa ja amb accidents laborals per malalties, bueno, per accidents laborals. Però si es tracta ja de una malaltia relacionada amb salut mental i té una vinculació d'origen laboral, la reticència és molt més elevada, eh? Llavors, aquí tenim un hàndicap molt important, perquè tot això es deriva a la seguretat social. Després, no poden formar part de les patronals, ni tenir criteris economicistes, han de tenir criteris mèdics, per favor, han de partir de criteris mèdics. Després, l'objectiu d'una mútua, ha d'anar cap a la prevenció de riscos laborals i a fer un acompanyament i millorar la salut i la millora i les cures del treballador i treballadora. Bueno, parlem de l'ICAM. L'ICAM, suposo que ho sona tothom, no? És el Tribunal Mèdic. Ara es diu ESGAM, però tothom li continuem dient ICAM. Bé, em centro molt en la seva política de denegació de baixes, basada en criteris pressupostaris, criteris econòmics i en cap cas, o en pocs casos, criteris mèdics. Quan un treballador o treballadora està de baixa per malalties relacionades amb salut mental, malalties estigmatitzades, no és el mateix que jo vagi al traumatòleg, i t'ho dic tranquil·lament, que jo vagi al psiquiatre, i ja no t'ho dic. Quan aquests malalts relacionats, que tenen una patologia relacionada amb la salut mental, reben l'alta de l'ICAM automàtica, reben l'alta de l'ICAM, i no estan recuperats. I no estan recuperats al 100%, perquè quan tu tens una malaltia mental, sigui estrès, burnout, fatiga mental, ansietat, trastorns múltiples, etc., has d'estar al 100% per incorporar-te al teu lloc de treball. Si no, està claríssim, tens tots els números per tornar a recaure i tornar a recaure. Doncs, el que deia, quan un treballador l'ICAM li dona la baixa, no està recuperat i estan obligats a tornar a la feina. L'objectiu de l'ICAM hauria de ser la recuperació i el benestar del treballador. Sembla la Inquisició, de veritat. A mi m'ho comenten tots. És així, ho puc dir, que sí, amb tranquil·litat, que sembla la santa... Bueno, posem la Inquisició d'això santa, I l'objectiu hauria de ser... A veure, són metges, Són metges. Llavors, hauria de ser la recuperació i el benestar dels treballadors basant-se en criteris mèdics, sisplau, i amb la coordinació fluida i amb una coordinació i comunicació amb la resta d'atenció primària, atenció especialitzada de salut mental, serveis de prevenció de riscos, etcètera, etcètera, que aquesta coordinació és absent, no existeix, almenys nosaltres no l'hem vist. Llavors, super, molt, molt important, el que hem dit, recursos. L'administració ha de ser molt sensible i ha de veure la importància cabdal i significativa en invertir en pressupostos, en fer pressupostos per tot el tema de salut mental. I lligo, potenciar la vigilància de la salut, la millora de la vigilància de la salut, d'acord? Dotant de recursos, és que la clau està aquí, vull dir, és que no us estem descobrint absolutament res per part de l'administració. Enllaço amb el que deia la Judit, però és que nosaltres penseu que a la mesa sectorial del Departament d'Educació això fa anys que ho estem demanant, per tant això és un bon moment per dir-ho i així aprofitem, no? Jo penso que la gent n'heu de ser conscients, n'hem de ser conscients. Ah, és que els sindicats, què feu? Perdona, pues el que podem, no? Però moltes vegades, clar, escolta'm, tu penses, jo sempre els dic, vaig amb la carta dels Reixos, perquè jo soc de Lleida, vaig amb la caixa dels Reixos. A partir d'aquí, pues, la carta se converteix en carteta o carbó, no? Bé, molt bé. Llavors, a l'ICS,
que el Fernando l'altre dia ens ho va comentar, hi ha un programa d'acompanyament i suport psicològic arrel de la pandèmia. Escolta'm, Generalitat, per què no ho implementes als altres departaments? Què passa, que nosaltres som més tontos o més lletjos? O... Nosaltres, és el que deia la Judit, només tenim un suport psicològic, a més alié, en determinats casos. Què passa, que jo no tinc dret? Hauria de ser extensiu a tots els treballadors i treballadores, sisplau. Llavors, malalties de salut mental d'origen laboral, estan infraregistrades i no estan reconegudes professionalment. Aquest és el problema. Penso que l'administració, en general, tant a nivell local com a nivell estatal i comunitari, ha de ser ja molt sensible i suposo que és, bueno, es preveu un canvi en la llei de prevenció de riscos i suposo que la cosa anirà cap aquí perquè la societat anem cap aquí. I, bueno, doncs ja he acabat. Em quedo amb aquesta aportació que feies ara, no? La necessitat d'un canvi normatiu. Amb la gent de CPEIO hem estat parlant sobre aquest tema, no? De no existeix la malaltia professional relacionada amb la salut mental i, per tant, hi ha una dificultat legal, no? Jo sé que hi ha sindicats que estan, doncs, fent propostes perquè això canviï, no? I d'alguna manera es comenci a reconèixer aquesta malaltia professional que existeix i es pugui anar incorporant al sistema, no? I ja per acabar, sé que estem 5 minuts fora de temps, però penso que val la pena ja tancar el que ens havíem plantejat, que era parlar de la prevenció terciària, o sigui, què fem quan la persona s'incorpora, no? Com facilitem aquesta incorporació de manera que sigui més progressiva, fàcil, en un entorn el més saludable possible, no? Com vulgueu. Sí, som molt disciplinats. Sí. Val, doncs no m'extendré. Bàsicament, bueno, tenim el que s'anomena incorporació progressiva, que és una reducció del 50% al primer mes, el 25% al segon i el 10% al tercer mes. Això és per tothom igual i potser s'hauria de veure cada casuística realment si necessita aquesta reducció durant més temps, potser incorporar el que seria la reducció de jornada dintre d'aquesta incorporació progressiva, però durant els mesos que a cada persona li faci falta. També estem parlant de l'article 25, que és a dir, a vegades, que és l'adaptació del lloc de treball. Si una persona necessita, perquè té algun tipus de dificultat, doncs aquesta adaptació en el seu lloc de treball, doncs es valora quines són les tasques que ha de fer i se li adapten. Aquí hauríem de pensar realment que aquesta adaptació s'ha de fer abans de que aquesta persona s'incorpori a la feina. Aquí ens trobem amb un problema greu, perquè mentre la persona està de baixa, doncs no se li fa l'adaptació del lloc de treball. Pot sol·licitar-la al servei de prevenció, però com està de baixa, doncs no li fan. Quan estiguis d'alta, doncs ens fas la sol·licitud i llavors ja mirarem quines són les tasques que has de fer i t'ho adaptarem. Però clar, això suposa un impàs de temps, no? O sigui, ja, potser un mes, dos mesos, tres mesos. Mentrestant, aquella persona s'ha d'incorporar a ple rendiment sense aquelles adaptacions del lloc de treball. I això és un perjudici per la seva salut, perquè si no ho pot fer i ho ha de fer durant uns mesos, doncs estem perjudicant-la. Val? Sobretot amb temes de... Bueno, després està les mesures que proposa, no?, el servei de prevenció, que són adaptades a cada persona. Però moltes vegades, quan són temes de salut mental, són adaptacions molt genèriques. Per exemple, veiem molt sovint que diuen, doncs, que no estigui sotmesa a estrès. No? Però clar, aquest estrès, això què vol dir? Bueno, no, li donen una tutoria, no? Per exemple. Clar, l'estrès, bueno, això és una càrrega de feina important, no? Però com allò no queda determinat, que no tenir tutoria, no? Entenc la complicació, la dificultat per poder adaptar-la a tasques molt concretes, però penso que hauria d'haver un esforç per poder-ho fer perquè quedi molt clar quines són les recomanacions. Després està que aquestes recomanacions són recomanacions i no sempre es poden implementar. I tampoc s'avalua
si s'han implementat, quines són les que s'han implementat i si han funcionat. Tot això no es fa. Llavors, si nosaltres fem una proposta i després ja no fem un seguiment, i si fem un seguiment però després no sabem tampoc, mal, s'han implementat, però aquesta persona està millor, pot treballar, fem una avaluació posterior, a veure si allò ha servit o no ha servit, o hem de fer una nova adaptació, doncs això no es fa. A veure, quan nosaltres fem una proposta, doncs hem de validar si aquesta proposta ha sigut vàlida o no, si no estem gastant recursos inútilment. Val? Què passa? Bueno, ja es queixarà la persona. No, la persona no es queixa. Moltes vegades diu, pues no, no m'ho han adaptat, m'han donat una tutoria, m'han donat això, m'han donat l'altre. I això, amb problemes físics, quan hi ha dificultats físiques, no es fa. Et donen una cadira ergonòmica, et donen un micro, et donen... Val? Però amb la salut mental, aquí també hauríem de posar el focus. Jo deixo aquí. Gràcies. Bueno, l'objectiu seria una incorporació, una reincorporació òptima amb el que és la prevenció terciària i sobretot l'evitar recaigudes. Llavors, per una reincorporació òptima cal una decisió, entre cometes, correcta, no? Per part, en aquest cas, del Tribunal Mèdic. I en relació a lo que és les malalties de salut mental. I insisteixo en que la persona treballadora ha d'estar al 100%, si no, és molt possible que torni a recaure. Llavors, l'ICAM, si amb una malaltia comú ja és reticent a donar-te una baixa o una incapacitat, ni diguem, imagina't amb una malaltia relacionada amb la salut mental. Són invisibles. És difícil. I a part, si partim doncs, de lo que són aquells criteris pressupostaris i no mèdics. I constitueixen aquestes altes forçoses, constitueixen autèntics drames i patiments per part del treballador i la treballadora. Moltes vegades acaben al jutjat i es guanyen. Això també s'ha de dir. Llavors, en quant a l'àmbit d'actuació de la prevenció terciària, la prevenció, l'administració ha d'elaborar programes de retorns efectius al lloc de treball, amb visites i seguiment per part del servei de prevenció. I el que deia la meva companya, moltes vegades el treballador o treballadora ja es veu animat, no? Ja està... decidit doncs, per anar al treball, però clar, necessita una adaptació del lloc de treball i la llei estableix que si no estàs d'alta no et pots incorporar amb un article 25, per tant, sí que aquí hi hauria d'haver doncs, una petita modificació, perquè és important, és un ítem important. En quant a l'article 25, no és realment un article 25 el canvi o adequació del lloc de treball. No és un autèntic, no és un autèntic article 25. Se basa en recomanacions. I aquestes recomanacions haurien d'anar molt més enllà. Han de tenir una implementació real i efectiva en el teu lloc de treball. I moltes vegades depenen del vistiplau doncs de la direcció, del cap de departament i en funció doncs, dels serveis i de l'organització del centre. Per tant, no es porten a terme. I què passa? Article 25? Han complert amb la vigilància de la salut, però se queda el calaix. Llavors, això no és sostenible i no és cuidar el treballador i treballadora. Molt bé. Per un retorn efectiu i operatiu en el treball, què podem fer? Mireu, i abans, és que ja us dic que no us descobreixo res. No us descobreixo res, perquè hi ha hagut mesures que estem proposant aquí, dient aquí, recordant aquí, que ja s'han implementat. Mireu, des del Departament d'Educació, perdoneu la meva ignorància, o no ignorància, no, però focalització, no? Ja que parlem de malalties mentals, no? Però focalització. La reducció, mireu, reducció horària d'atenció als usuaris.
pots fer d'altres tasques, pues ajudar en l'organització, ajudar, m'ho invento, amb tasques de biblioteca, de, no sé, suport, etc. No necessites estar directament en l'atenció amb els usuaris, amb alumnes, amb pacients, amb usuaris dels serveis públics. Hi ha altres tasques. Per què no es tira cap aquí? Això sí que seria un retorn efectiu. Diners, eh? Ja ho hem dit. Després, també hi existia el que era, quan jo, que Déu no ho vulgui, no, estava malalta o estic malalta, per què no em puc acollir amb una reducció de jornada per malaltia, per cura de malaltia? Abans existia el Departament d'Educació, que no m'ho invento. Abans existia. Per què no tornem? Per què no ho tornem? I després ja acabo. Mira, hi ha la revisió de la instrucció 6, bueno, proposo la revisió de la instrucció 6/2019 d'aquestes mesures que han parlat de la reincorporació per al lloc de treball en quant a malalties oncològiques o malalties extremadament greus. Primer, s'ha de definir què entenem per extremadament greu o gravetat. Què són? Vull dir, perquè hi ha un ventall increïble, hi ha molts matisos, no tot és blanc o negre, hi ha els grisos. I després, amb aquesta instrucció, recordeu, és fonamental incloure totes aquelles malalties relacionades amb la salut mental, limitants, i evidentment doncs, establir mesures, una planificació bondadosa doncs, per facilitar aquesta autèntica reincorporació al lloc de treball, per afavorir doncs, el benestar i un retorn efectiu. I sobretot, insisteixo, evitar la recaiguda. I conclueixo, amb totes aquestes primera, segona i tercera prevenció, la terciària, la secundària i la terciària, cal establir doncs, criteris que en tinguin en compte totes aquestes prevencions, la salut mental. I com ho podem fer? Insisteixo, inversió i voluntat política. Gràcies. Bé, jo ara, si em permetreu, parlaré una mica del meu llibre, perquè amb aquest procediment, aquest protocol, UGT va estar present a la funció pública quan es va aprovar, i jo personalment també, i el sento com una mica meu. No és un mal protocol, no és un mal protocol, si s'aplica, el problema és el de sempre, la inconsistència de les definicions. Què passa? Ara mateix, tot el que són processos oncològics i a tota l'organització, no, ningú posa en dubte que es tingui que aplicar aquest protocol, sigui amb les reduccions de jornada, sigui amb les adaptacions, etc etc etc. Què problema tenim? La definició de malaltia greu. A l'ICS mateix, us poso l'exemple de l'ICS, el cap de la unitat de prevenció central, en una de les últimes paritàries que va venir, ens va dir, ens ha sigut impossible fer una definició de malaltia greu. Amb la qual cosa, con la Iglesia hemos topado. M'entens? O sigui, si ja els metges de salut del treball no són capaços de definir la malaltia greu, què fem? Sí, això, aquest protocol ens diu enfermedades oncològiques i la llista exhaustiva, però no tal, del Real Decreto, bla, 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 que són les malalties dels nens, pares amb nens que tinguin malalties greus que, evidentment, les han adaptat a les persones grans, als treballadors i treballadores, però que no és suficient. Per què? Perquè la malaltia mental no apareix enlloc. Amb la qual cosa, què passa? A l'hora d'aplicar aquest protocol, la malaltia mental no hi és, per tant, no apliquem aquest protocol. Què hem de fer? Primer, hem de definir malaltia greu, vale? I segons la jurisprudència actual, diu que la malaltia, el grau de la malaltia greu ho decideix el metge que fa l'informe del malalt que està patint la malaltia. Per tant, senyors, tenim la resposta a les mans. Si hi ha un metge que determina que un apendicitis amb un pacient de 50 anys que és EPOC, que és SAUS, que és, té diabetes, que és hipertens i tal, és una malaltia greu, doncs bueno, ja tenim la resposta. Però això no està acceptat a la nostra organització. La nostra organització busca una definició que no podrà trobar mai. El qual li va molt bé perquè sí reconeixerà les oncològiques i alguna de les malalties del Real Decret acompanyant, però el resta de malalties faré el que vulgui. I ara per ara només s'estan reconeixent oncològiques i algunes
musculoesquelètiques. D'acord? Què hem de fer? Hem de buscar una solució. Hem dit abans, el treballador o treballadora que pateix una malaltia mental i que agafa una baixa, normalment és amb una IT comú, amb la qual cosa els serveis de prevenció, insisteixo, i l'empresa es desvinculen. Amb la qual cosa, què passa? Quan el treballador truca dient, escolta, demà vull anar a treballar, ningú li diu, ah, no, no, vine, que primer mirarem, a veure què adaptem, com ho fem, no vindràs les 7 hores o les 8 hores, vindràs 4 i a veure què tal. No, per què? Perquè és una IT comuna. Amb la qual cosa, l'empresa, l'organització, reconeix que no és una responsabilitat seva. I aquí està el gran hàndicap que tenim. Que fins que l'organització no reconegui que també és responsabilitat seva el tema de salut mental amb les baixes de llarga durada i que li pugui oferir el programa de reinserció, tindrem un greu problema. A la gent que tingui problemes de malaltia mental, tornarà a la feina, estigui com estigui, bé sigui perquè l'ICAM li dona l'alta o bé sigui perquè ella considera que està bé encara que no ho estigui i es posi a treballar el dia següent de l'alta. I què passarà? Que probablement aquella persona tornarà a recaure en breu perquè la situació que potser ha generat aquell problema segueix estant present a la seva feina. Dit això, per concluir, a mi m'agradaria poder tenir la resposta a totes les dubtes que s'han plantejat aquí, però no la tinc. El problema de la salut mental a la feina no és limitat a la feina. Tenim un seriós problema amb el reconeixement de la malaltia mental i de l'estigmatització de la mateixa dintre de la nostra societat. Per tant, mentre no treballem aquest ítem, el resta serà molt complicat de solucionar. Moltes gràcies a tots i totes. Gràcies, Fernando. Has fet la cluenda, però us agraeixo als tres, Fernando, Judit i Carme. Penso que ha estat un debat enriquidor, no? Ens portem tots deures i també coses a desenvolupar. També vull agrair aquí als ponents d'aquesta jornada, a la Magda del Pla Nacional, al Jordi i a la Carme, ho dic per ordre, que els tinc aquí, de Cepello i al Miquel Juncosa d'Obertament. Penso que ens han aportat experiència i coneixement que ens ajudarà a ser agents de canvi, penso que algun de vosaltres ho comentava en algun moment, no? Activistes ja ho som, agents de canvi, com s'apuntava en algunes de les ponències d'aquest. Abans de tancar, la Magda em demana la paraula. Sí. Dos segons. Jo represento l'administració, per tant, a fora tot el que vulgueu. Només dir-vos que estan parlant aquí de malalts mentals. Estigma. No són malalts, són persones. L'enfermetat que deien i la malaltia no és, les persones no estan malaltes, tenen una problemàtica de salut mental i són persones. Per tant, avui en aquest fòrum, sisplau, per l'estigma, parlem de persones, no parlem de malalties, no han d'anar a l'hospital si no és perquè s'operen d'una apendicitis. Gràcies. Molt bé. Sí.